Bon dia. Benvingudes i benvinguts a la jornada Com aconseguir que el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya sigui present en el dia a dia del servei públic. Em dic Isidre Obregón i treballo a l'Administració de la Generalitat com a analista en polítiques d'integritat i adoptaré el paper de moderador de la jornada. Passo la paraula a l'honorable consellera, a la senyora Laura Vilagrà, consellera de la Presidència de la Generalitat. Bé, bon dia a tothom i gràcies per l'assistència en aquesta jornada. En tot cas, gràcies, Isidre, que ets doncs, el secretari del Comitè Assessor d'Ètica Pública i també el Rafael Jiménez Asensio, que tots dos ens fareu aquesta conferència tot seguit de codis ètics per a la promoció de les bones pràctiques i la generació de confiança. Bé, en qualsevol cas, com a consellera de Presidència, sovint doncs, apel·lo i trec pit del nostre codi ètic de la Generalitat. En parlem sovint al Parlament quan em fan preguntes sobre corrupció, ho faig quan he de fer alguna conferència i parlem dels nostres valors, dels valors que proclamem, que diem doncs, que són els que ens inspiren, però també uns valors que han de ser practicats i també finalment percebuts per la ciutadania, perquè si no alguna cosa ens perdem. És veritat, és cert que l'escenari polític fa que el paper de la ciutadania hagi canviat en els darrers anys. És a dir, des de simplement doncs, espectadors i perceptors de serveis, de polítiques públiques, la ciutadania en aquests moments és un agent actiu, és un agent que participa, que vol decidir, que vol donar opinió, que vol fiscalitzar i en aquest sentit doncs, és evident que el seu rol ha canviat. Molt més empoderat, molt més amb una participació però real, no cosmètica, i en aquest sentit, doncs, una administració que pretén i vol, i de fet doncs, lluitem el dia a dia perquè sigui així, més eficient, més oberta, més propera, més digital, òbviament, també, i per tant, doncs, totes les possibilitats que tenim en aquest sentit. Però també som molt conscients, les persones que en aquests moments dirigim doncs, el govern de la Generalitat i en general doncs, els càrrecs més de la part directiva, que l'escena pública doncs, té un desprestigi o un cert desprestigi de la política, cosa que òbviament doncs, me'n lamento perquè jo considero que treballar pels altres és l'ofici més noble que hi ha. Per tant, en aquest sentit, tenir les persones al capdavant de les institucions doncs, les millors que puguem tenir doncs, és imprescindible. Per tant, aquest cert desprestigi doncs, topa amb aquesta idea que volem seguir treballant per la transparència, pel bon govern, per l'ètica pública, pel retiment de comptes, perquè efectivament aquestes institucions siguin confiables, siguin, en fi, que la ciutadania se les senti absolutament seves. Aquest desgast que té el sistema polític l'hem d'anar revertint amb eines i ens sembla que aquest codi ètic de servei públic, que de fet des del 2016 que se'n parlava al Parlament i que el Parlament va instar el govern a fer-lo, que finalment va veure la llum aprovat el 2021, gràcies doncs, al lideratge de l'Àngel Castiñeira, que per cert va ser professor meu en un seminari i segur que vaig aprendre moltes coses que he pogut anar aplicant. Doncs aquest codi ètic és una gran eina que tenim i ara hem de veure com l'aterrem a totes les administracions i com doncs, la valoritzem encara més. De fet, el govern de la Generalitat està aplicant el seu pla de govern, òbviament, la seva planificació de mesures, i sabeu que sempre parlem de quatre transformacions. I una de les transformacions, la primera que plantegem, és la transformació democràtica, que hem ja desenvolupat el 50% doncs, del seu contingut, del que preveiem fer. En temes de bon govern, de lluita contra la corrupció, de desplegament de la llei de transparència. De fet, estem a l'equador de la legislatura, pràcticament, i en aquest sentit crec que si fem una valoració de com tenim l'administració pública, és evident que en molts aspectes ha estat un model d'èxit la nostra administració d'excel·lència i de bones praxis, però tot i així aquesta cultura ètica sòlida que tenim encara l'hem de falcar molt més, evidentment no deixant cap espai d'impunitat, perseguint conductes impròpies i males praxis i sempre amb la voluntat d'anar millorant. Per tant, un enfocament preventiu, un enfocament de valors ètics doncs, compartits, com dèiem abans, una generació d'aquesta cultura moral i això ho fem des de tot el govern, però especialment doncs, amb el lideratge de la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitats Democràtiques, que fa una aposta en aquest moment per la connexió entre les polítiques d'integritat, la millora de la qualitat institucional, la generació de confiança pública, per tant, la millora del sistema democràtic, del nostre sistema polític. I això, evidentment, repercuteix directament en el benestar de la ciutadania.
En aquest context, el codi ètic que vam aprovar el 21 i que estem doncs, aplicant no és només un document, i això és el que avui us volem traslladar clarament, sinó que això forma part d'un clima ètic que volem generar, que es desenvolupa amb formació, amb sensibilització, amb assessorament, quan cal, doncs, als càrrecs directius, amb comunicació, amb avaluació de riscos de corrupció, amb indicadors, amb línies vermelles, amb l'abordatge dels conflictes d'interès. I aquí doncs, tenim en aquests moments una memòria preliminar que vàrem aprovar al govern, una memòria preliminar de llei, per acabar de treballar tot el tema dels grups d'interès, lobbies, etc., i com s'ha aplicat i com podem millorar aquest aspecte. Temes d'inspecció, de controls preventius, els canals de denúncia, que en aquest sentit tenim les bústies ètiques, que han multiplicat per 6 el nombre de denúncies, per tant, es percep com un canal útil a la ciutadania, en aquest cas a l'administració, confiable doncs, per denunciar males praxis o el que es detecti. Però és evident que encara tenim reptes a encarar a la nostra organització, Govern de la Generalitat i a totes les administracions. I el que també us plantejarem en aquesta segona sessió doncs és una recerca que s'ha fet a la Secretaria d'Administració i Funció Pública, a la direcció que us comentava, juntament amb l'Escola d'Administració Pública, que sabeu que és també el nostre braç d'estandarditzar, de treballar les eines, estandarditzar-les i escalar-les a altres administracions. Per tant, us explicarem també en la jornada del dia 30 aquesta recerca doncs, que hem elaborat en relació a la possibilitat que aquest codi ètic i la bona praxis que estem duent a terme al Govern de la Generalitat doncs, pugui aterrar-se a totes les administracions, pugui ser present en el dia a dia i en les decisions que prenem. Bé, jo ho deixaria aquí. Agraïm-vos la feina que feu en el dia a dia en aquesta línia que avui us encoratgem a desenvolupar. Aquesta jornada segur que serà un èxit des del punt de vista d'intercanvi d'experiències, de debatre, de reflexionar i que segur que ens donarà eines per fer encara més potents doncs, totes aquestes polítiques que estem desenvolupant d'integritat, d'ètica i de bon govern. Moltíssimes gràcies, Isidre, i en tot cas jo ho deixaria aquí. Estaré encara una estona amb vosaltres i després doncs, seguiré l'agenda que, de fet, aquesta setmana, la setmana del bon govern, doncs, té molta intensitat. Moltes gràcies. Moltes gràcies, consellera. Certament aquests tipus de projectes requereixen d'un compromís polític i un lideratge que estem segurs que amb el que podem comptar. Com sabeu, en aquesta jornada té dues sessions, la d'avui i la del dia 30, i ha estat impulsada per la Direcció General de Bon Govern, Innovació i Qualitat Democràtiques, com deia la consellera. Està enquadrada a la Secretaria d'Administració i Funció Pública del Departament de la Presidència. La finalitat de la jornada és remarcar el valor del codi ètic com a peça clau del sistema d'integritat. També que administracions, institucions i entitats públiques han de coadjuvar la seva institucionalització i que totes les persones que treballem en els serveis públics estem concernides per aquest codi ètic. Comptem amb ponents que situaran el codi ètic en el seu marc polític i de gestió, que remarcaran el seu valor. Comptarem amb iniciatives i experiències que ens inspiren en allò que considerem més difícil, que és l'aterratge dels valors a la pràctica diària, a la realització quotidiana dels serveis públics. Volem agrair als ponents la seva aportació perquè aquesta jornada sigui significativa per a tots plegats. I també volíem agrair especialment la col·laboració de l'Escola d'Administració Pública que organitza l'acte. També a totes les persones que ens acompanyeu per la vostra sensibilitat i interès. I a part de la participació a la jornada, us demanem la complicitat en aquest projecte d'institucionalització del Codi Ètic. La primera ponència, que hem titulat Codis Ètics per a la promoció de bones pràctiques i la generació de confiança, l'hem demanat al professor Rafael Jiménez Asensio. És doctor en dret, consultor d'administracions públiques a l'estudi Sector Público. Ha tingut responsabilitats tècniques i de gestió de direcció en diverses administracions i té una trajectòria espectacular com a docent, investigador i consultor. El seu blog, La mirada institucional, és un referent per a totes les persones sensibles a la qualitat de les institucions.
una mirada vasta, profunda i preclara en molts temes que han abordat les polítiques d'integritat i els codis ètics de conducta, entre moltes altres coses. Aprofito per dir a les persones participants que en cas que tingueu preguntes adreçades a cada ponent, no les feu al xat, sinó que, si us plau, les feu a l'apartat de preguntes i respostes, QA, i jo les ordenaré i les traslladaré a cada ponent al final de la seva respectiva intervenció. Ara us passaré també a través del xat alguns enllaços d'aquest bloc de la mirada institucional del Rafael Jiménez que fan referència a continguts relacionats amb l'ètica pública i la integritat. I, sense més preàmbul, Rafa Jiménez, encantat de tenir-te i et passo la paraula. Bon dia, moltes gràcies a l'organització, moltes gràcies a la Conselleria de Presidència de la Generalitat de Catalunya, a la seva consellera per la intervenció que ha fet, per la presentació, que ha sigut molt interessant, a l'Isidre, que és el coordinador d'aquesta jornada i que és el responsable de que avui estigui amb vostès. M'hagués encantat ser-hi des del punt de vista físic, però la veritat és que l'agenda no era possible i després aquesta setmana estic, a més, amb un procés de malaltia, amb la maldita Covid, que no me l'havia agafat mai. I en d'aquests viatges pues, està present en aquest cas. I aleshores no promet res, però intentaré fer una presentació des d'un punt de vista més conceptual del que se m'ha demanat avui, que és una presentació bàsicament amb tota la qüestió dels codis ètics per la promoció de les bones pràctiques i la generació de confiança. És un títol complex, un títol interessant, un títol atractiu, però de totes maneres intentaré fer-lo des d'un punt de vista més aviat, a veure si aquí hi ha. Bé, jo faré la presentació en castellà, perquè aniré més ràpid, sobretot, i de totes maneres ja he oblidat gairebé el català, ho practico de tant en tant, i si hagués estat a Catalunya, a Barcelona, en aquest moment, pues, hagués fet un intent de fer una presentació en català. Bien, en primer lugar, lo que quiero yo aquí en principio transmitirles desde un punto de vista pues básicamente muy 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 epidérmico, porque no vamos a tener tiempo a profundizar en grandes cosas, es una construcción en positivo de todo esto que podíamos llamar los códigos éticos y sobre todo la integridad, que es donde se enmarcan, digamos, estas herramientas que son los códigos éticos, que van dirigidos básicamente a un ámbito como aquí se quiere trabajar principalmente desde un punto de vista general del sector público y principalmente del Servicio Público de Cataluña, del Codi Ètic en concreto sobre el Servei Públic de Cataluña, que será la última intervención de esta jornada y que correrá a cargo, como todos ustedes saben, de Begoña Puente. Entonces, voy a intentar aquí principalmente dar unas pinceladas desde un punto de vista conceptual sobre estos problemas. Me parece importante, desde un punto de vista conceptual, hacer hincapié siempre en la integridad o en la integridad de las instituciones, por lo que ahora voy a decir, más que en la lucha contra la corrupción. Es verdad que lo que se pretende en definitiva es, como bien decía la consellera en su intervención, pues reducir, limitar, adoptar medidas preventivas que vayan encaminadas a pues, mitigar o eliminar, si es posible, cosa francamente difícil, todas las conductas que puedan tener que ver con el fraude, las irregularidades, la corrupción o los conflictos de intereses en el ámbito público. No es tarea sencilla, esto vaya por delante, pero creo que es importante construir todos estos discursos más desde una perspectiva de integridad, que es una perspectiva mucho más positiva que la perspectiva, digamos, negativa
de lo que sería la lucha contra la corrupción, que es la finalidad, obviamente, es la reducción de todo este tipo de malas prácticas que están, pues prácticamente son inherentes a la naturaleza humana y que nos acompañan desde los tiempos remotos y siguen con nosotros, y la verdad es que seguirán con nosotros, es inevitable. La cuestión es cómo reducirlos o cómo mitigarlos a un plano de razonabilidad y a un plano básicamente que pues, la confianza de la ciudadanía en sus instituciones no padezca más de lo que hoy en día ya está padeciendo. Básicamente lo que, como bien decía también la consellera en su intervención, aquí lo que se pretende en definitiva, con otras palabras, es construir unas infraestructuras éticas, es decir, un clima ético, como decía ella, unas infraestructuras éticas que desde el punto de vista público, pues en definitiva, impliquen buenos servicios públicos, impliquen servicios públicos de calidad, impliquen también pues, un compromiso de los servidores públicos en este tipo de prestaciones, una empatía hacia la ciudadanía, que se está perdiendo muchísimo, esto es importante, pero también requiere que tengamos siempre mejores ciudadanos, mejores empresas, mejores ciudadanos, mejores personas a la hora de relacionarse también con las propias administraciones públicas. En definitiva, toda esta lucha es una lucha larga, es una lucha difícil, es una lucha muy compleja, y además es una lucha que hay que ser muy conscientes que no tiene fin. La integridad además es muy importante desde un punto de vista conceptual situarla bien en un esquema de lo que sería la buena gobernanza. Más que el buen gobierno y más que la buena administración, que también se incluye allí, la integridad es una pieza fundamental en todo lo que es el sistema de buena gobernanza. La Generalitat, como bien se ha dicho, está trabajando las líneas de fortalecimiento de todo lo que es este sistema de buena gobernanza, y la gobernanza ética encuadra perfectamente en este campo, porque la dimensión no es endógena, la dimensión es sobre todo exógena, es decir, por todo lo que afecta, evidentemente, todo este tipo de malas prácticas a lo que puede ser la erosión de la confianza. Diego Sanbalón, este ensayista francés magnífico, venía a decir que la confianza, en definitiva, es un intangible. Es algo muy difícil de conseguir y muy fácil de perder. Se puede perder con mucha facilidad si no se tiene un cuidado exquisito. Por tanto, la integridad, yo creo que hay que superar esta visión estrecha vinculada a lo que sería la idea de buen gobierno, como hacía la ley 19/2013, la ley del Estado, en concreto de transparencia, que la vinculaba. La ley catalana de 2014 fue más lejos, creo que dio un paso en la buena dirección, y en el sentido de encuadrar o enmarcar, digamos, estos códigos de conducta dentro de lo que sería la lucha por la integridad. Además, bueno, esta frase que reproduzco aquí de Adela Cortina, la integridad es un bien público, y que además crea este aceite, esta forma de engrasar lo que es la confianza entre la política y la ciudadanía, que como bien decía también la consellera, se está perdiendo a marchas forzadas. Es decir, hay una cierta erosión de la confianza, como decía ella, un cierto desprestigio, y evidentemente de la política, de la actuación política, pero no solo de la actuación política. Esto empaña también todo lo que es la actuación pública. Y esto es importante. La política no está fuera de lo público, sino que forma parte sustantiva de lo que es lo público, y el servicio público y la función pública o el empleo público también es un elemento fundamental de todo este ecosistema público. Esta expresión, esta frase de Checho Auxin, que es un filósofo especialista en ética del cuidado del Consejo Superior de Investigaciones Científicas, fue miembro de la Comisión de Ética Pública del Gobierno Vasco, hasta fechas recientes, que ya la abandonó, creo que es muy, muy procedente. Es decir, hay algo que erosiona muchísimo las instituciones, que mina la confianza, y es todo lo que tiene que ver con el descrédito que puede implicar todo este tipo de conductas que pueden afectar a lo que es el mal funcionamiento de las instituciones. Hay una expresión, una frase de Montesquieu, en un libro, digamos, menos conocido que El espíritu de las leyes,
como son las cartas persas, un libro delicioso, donde allí, francamente, hace una reflexión a mediados del siglo XVIII, nada más y nada menos, que va en la línea siguiente. Un mero particular puede disfrutar de la oscuridad en la que vive, y solo con algunas personas se desacredita, conservando su disfraz con los demás. Pero un ministro, pongan aquí un conseller, consellera, pongan aquí también un directivo, o un funcionario, o un empleado público, que peca contra la probidad, tantos testigos y tantos jueces tiene cuantas son las gentes que gobierna. Esto está escrito, obviamente, a mediados del siglo XIX, no había obviamente apenas prensa, en el sentido moderno de la expresión, ni tampoco medios de comunicación, tal y como los entenderemos luego, y mucho menos las redes sociales. Pues bien, decía Montesquieu, sí me atrevo a decirlo, no es el mayor mal que puede hacer un ministro sin probidad el no servir a su príncipe y arruinar al pueblo, otro perjuicio ocasiona mil veces a mi entender que es más grave, que es el mal ejemplo que da. Yo creo que esta reivindicación de la ejemplaridad de los gobernantes, de la ejemplaridad de los servidores públicos, de la ejemplaridad de los directivos y de los funcionarios, es un elemento sustantivo importantísimo en todo lo que tiene que ver con la construcción de lo que son los sistemas de integridad. Los sistemas de integridad, en definitiva, son una tendencia bastante reciente en todo lo que es la evolución de las instituciones y sobre todo la evolución de las instituciones en el ámbito público. Los códigos éticos y de conducta no tienen un trazado histórico muy profundo. En realidad se puede decir que aparecen a partir principalmente de mediados del siglo XX, finales del siglo XX, que es cuando cogen bastante brío, sobre todo. Y la OCDE fue, uno de los motores fundamentales de esta inserción, de estos códigos éticos en el ámbito de lo público. Evidentemente, ahora han cogido mucho más auge, mucho más vuelo, con la gestión de los fondos europeos, donde hemos descubierto, en este cinismo que nos caracteriza, que evidentemente cuando hay que gestionar recursos procedentes de la Unión Europea hay que tener unos niveles de exigencia también en integridad muy elevados, y cuando hay que gestionar recursos propios no tanto ni muchísimo menos. Con lo cual está esta disociación que no tiene ningún sentido y que francamente no deja de ser, como decía antes, bastante cínica, convendría ir superándola. Es decir, la gestión de los fondos o de los recursos públicos, tengan la procedencia que tengan, debe estar siempre absolutamente guiada por los principios de integridad. Esto es importante como concepto. La herramienta, de la política de integridad es todo lo que tiene que ver, como también se ha dicho en la intervención de la consellera, con la prevención. Yo creo que la prevención es el elemento fundamental donde las administraciones públicas, donde los gobiernos, las estructuras gubernamentales deben invertir todo lo que esté en su mano. Es decir, en la prevención se trabaja lo que es la construcción de esta política de integridad y se intenta paliar, mitigar o evitar que aparezcan conductas que después van a poner en cuestión lo que son las propias instituciones públicas, que son muy difíciles de asentar y muy fáciles de destruir. Por tanto, se trata, como ya decía antes, de intentar construir un sistema de integridad institucional que genere una infraestructura, una cultura ética, o como también decía la consellera, un clima ético lo suficientemente asentado para que las organizaciones puedan ser el espejo en el cual la ciudadanía pueda reflejarse o pueda mirarse con cierta complacencia de que evidentemente sus intereses públicos están bien gestionados tanto por los gobernantes como por los directivos y los funcionarios. La lucha contra la prevención o contra la corrupción, perdón, como objetivo fundamental de todos estos sistemas de integridad, se ha llevado a cabo en muchos casos a través de estos modelos de agencia. La catalana es pionera, la Agencia Antifraude, es pionera en este camino. Mucho antes que el Estado se despertara en todo este tipo de cuestiones, se puso en marcha una Agencia Antifraude en Cataluña, que luego ha servido como modelo y como ejemplo algunas otras que están funcionando también bastante bien, como es toda la Agencia Antifraude de la Generalitat, en concreto, de la Comunidad Valenciana, que también está teniendo un funcionamiento que ha sido reconocido recientemente por la propia Unión Europea como ejemplo de buenas prácticas. Y por tanto, todas estas agencias, evidentemente, tienen también como
objetivo, que muchas veces se olvida, promover o impulsar esta política de integridad y de ética pública. Es decir, no son tanto agencias que deberían ir solo sesgadas hacia la lucha contra la corrupción, sino también a la lucha por la prevención y por la detección, que también colaboran en este ámbito, de todo lo que son las malas prácticas que puedan generarse. Y por tanto, también deben fomentar esta cultura de buenas prácticas en el campo de la integridad. Y yo creo que esto es importante. ¿De qué cabe? ¿De quién cabe predicar la integridad? Yo creo que aquí tenemos también algunos problemas conceptuales que los hemos ido resolviendo mal y mejorando en este trazado. El primer problema conceptual que hemos tenido es situar que los problemas de integridad solo afectaban a la política. Mire usted, no afectan solo a la política. La política, evidentemente, tiene que moverse bajo estándares de integridad, pero todas las organizaciones públicas, digamos, deben estar imbuidas de toda esta política de integridad y toda esta actuación de integridad o, en definitiva, de este concepto de integridad institucional que las acoge. Y no solo las estructuras, no solo las personas, sino también aquellos actores o agentes que se relacionan con las administraciones públicas de modo preferente, como son los contratistas, subcontratistas, los receptores de subvenciones y ayudas, y también, en última instancia, la propia ciudadanía, como veremos de inmediato. La OCDE parte de un concepto muy holístico de todo lo que es la integridad institucional y que conviene no perderlo nunca de vista, porque no son cabos sueltos, sino que todo está y está absolutamente interrelacionado. Para entender bien todo este problema, evidentemente hay que partir de una serie de presupuestos que son bastante obvios. El primero y fundamental es ¿de qué hablamos? ¿De ética o hablamos de integridad? ¿Hablamos de ética pública o hablamos de ética institucional? En definitiva, a mí me gusta hablar más de ética institucional que de ética pública. La ética pública se predica de las personas que gestionan o que ejercen determinadas funciones o actuaciones o servicios que tienen que ver con lo público, y la ética institucional más se predica de lo que es el conjunto del modelo institucional, y en definitiva son las instituciones las que siempre permanecen, las personas pasan o pasamos por las instituciones. Las instituciones son las que deben permanecer y las que deben garantizar, en definitiva, que la ciudadanía se sienta representada en ellas. Pero evidentemente una mala conducta por parte de quienes desarrollan tareas o funciones, tanto políticas como directivas como funcionariales en el ámbito de lo público, puede erosionar, puede romper el espejo en el cual se mira la ciudadanía. Y roto el espejo, las piezas son muy difíciles de reconstruir. Es decir, lo importante en la ética institucional no es tanto la reputación personal. Es decir, un cargo público, un directivo, un funcionario, un empleado público puede, digamos, tener mala reputación personal por sus conductas. El daño fundamental que se realiza, y es un daño que lo estamos viendo constantemente, es cómo se erosiona la imagen institucional, cómo se quiebra la imagen institucional y cómo se rompe esa imagen institucional. Porque allí, una vez rota la imagen institucional, la confianza con la ciudadanía sufre o padece muchísimos enteros. Es lo que se decía por parte de la consellera, el desprestigio o el cierto desprestigio que en estos momentos tiene la política. Insisto, no solo la política. El desprestigio ya prácticamente alcanza lo que es todo el sistema gubernamental y administrativo, por tanto, todo el sector público. Y esto es importante tenerlo en cuenta, porque efectivamente esto, el daño es mucho más, va mucho más allá del propio círculo estricto de la política. Bien, a partir de aquí, ¿cómo se resuelve esta crisis de confianza? Pues bueno, hay muchos modos y maneras de resolverla. Una es a través del derecho, mediante los sistemas punitivos o los sistemas sancionadores, que son importantes y necesarios, imprescindibles, diría yo, por lo que se llama la autorregulación. Y el otro es el complemento, que en España y en los países continentales europeos lo hemos trabajado muchísimo menos, que son los sistemas de autorregulación, los mecanismos de autorregulación. Nosotros aquí lo hemos fiado todo, lo hemos puesto todos los huevos en la cesta de la regulación y hemos trabajado muy poco, prácticamente lo hemos despreciado, porque luego diré, y hay un cierto cinismo hacia estas herramientas o instrumentos, en todo lo que tiene que ver con la autorregulación. Los sistemas continentales europeos han caminado siempre por la vía
del predominio de la ley. Lo que está en la ley, en definitiva, es lo que se permite o se prohíbe, y lo que no está en la ley se admite, lo cual no tiene mucho sentido porque hay muchos espacios no regulados por la ley y que, sin embargo, pues convocan o generan un rechazo ético importante en la ciudadanía. Pero si no están regulados estos espacios éticos, si no hay una autorregulación por parte de las propias organizaciones, es muy difícil que se puedan tener estándares para poder valorar hasta qué punto una conducta es ética, una conducta no es ética, una conducta es admisible, una conducta es inadmisible, o un hábito, o una actuación, o un comportamiento. Y por tanto aquí las herramientas de autorregulación, como el mundo anglosajón las conoce muy bien y las ha desarrollado muchísimo, y se expondrán en las próximas ponencias, pues evidentemente aquí hemos sido mucho más lentos, hemos sido mucho más tardíos y hemos reflejado esto con bastante retraso. Y bueno, pues, ¿qué tenemos? ¿Cuál es la apuesta, en definitiva? La apuesta que nosotros hemos hecho siempre es la ruta rápida, como decían Longo y Albareda en un libro interesante que hicieron hace ya tiempo, en 2015, sobre todo este tipo de cuestiones relativas a la gobernanza ética. Lo que ellos decían, la ruta rápida. Nosotros vamos siempre por la ruta rápida, entre comillas. Digo rápida porque en definitiva tampoco lo es, que es la lucha contra la corrupción a través del sistema normativo o el sistema sancionador o el sistema punitivo, que hay que ir por ella, sin duda, hay que transitarlo. Esto es necesario. Pero obviamos completamente lo que es la ruta lenta. La ruta lenta es cómo reforzar los sistemas de integridad a través de una política de prevención, a través de una cultura preventiva, a través de una cultura de integridad, a través, como también se decía por parte de la consellera, pues todo lo que tiene que ver con los análisis de riesgos, la evaluación de riesgos, todo lo que tiene que ver con los indicadores de riesgos, también a efectos de paliar o prevenir, o en fin, siempre mejor que curar, todas las conductas que puedan ser no ajustadas al ámbito de las distintas actuaciones. En realidad no son vías incompatibles, como les pongo allí, son vías principalmente complementarias. Sin embargo, en España hemos obviado prácticamente la ruta lenta, ahora la estamos redescubriendo. En Cataluña ha ido más, digamos, ha sido, digamos, más incisiva en este campo. En el País Vasco también ha habido experiencias muy importantes que ahora les puntúo, les diré de forma muy rápida, pero francamente no es una cultura esta de la ética o de la integridad que la tengamos asumida todavía, ni muchísimo menos. La integridad, además, nosotros pues la hemos construido a través del sistema normativo. ¿Hemos echado mano de la autorregulación? Sí, hemos dado algunos pasos de autorregulación desde principios del siglo XX, en algunos ámbitos, pero ha sido una autorregulación cosmética o retórica, es decir, que no ha tenido un reconocimiento efectivo, es decir, no ha ido acompañada de lo que se llama marcos de integridad institucional y, por tanto, un reforzamiento efectivo de las infraestructuras éticas. No se trata de aprobar códigos, no se trata de publicar códigos, no se trata de difundir códigos, se trata sobre todo de cambiar o alterar o modificar todo lo que son los comportamientos o las conductas a través de, bueno, labrar carácter, como decía en concreto la profesora Tamina de la Cortina, o hacer de la ética un funcionamiento in vía, como decía el profesor Aranguren en su momento. Bueno, en definitiva, lo que se trata es construir políticas de integridad. Políticas de integridad, y esto requiere un liderazgo, como bien se ha dicho, un liderazgo político y un liderazgo ejecutivo, un liderazgo ético, que esto es importantísimo, yo diría que es una de las piezas fundamentales. El liderazgo ético directivo es, francamente, en el sector público, es uno de los elementos más importantes y más abandonados que tenemos entre nosotros. Es un proceso continuo de mejora de estándares. Nunca llegaremos a la situación ideal. Siempre necesitaremos adoptar medidas de carácter preventivo, de carácter de detección o corrección para evitar que las malas prácticas nos inunden. Es una herramienta de gestión, que esto es importantísimo, es decir, para mejora de los hábitos de los servidores públicos, se tiene que utilizar estos códigos, en concreto el Código de Servei Públic de Cataluña y cualquier otro código de estas características, como una herramienta de gestión.
como una herramienta de gestión que tenga, digamos, luego una aplicación en las políticas de recursos humanos en la propia organización y en la prestación de los servicios públicos. Y esto además es una política que debe contribuir necesariamente a lo que sería el cambio cultural y organizativo, para ir encaminada pues, a ese fortalecimiento de la confianza ciudadana, que, insisto, es muy difícil de conseguir y muy fácil de destruir. Esta es una idea bastante clara. Los sistemas de integridad institucional, además, pues deben tener, como ya les decía, vocación holística. Es decir, la OCDE lo ha venido predicando desde hace muchísimo tiempo y estamos un poco en esta línea que no lo terminamos nunca de entender bastante bien y, sobre todo, de aplicar correctamente. Estos sistemas de integridad, además, pues tienen unas notas distintivas que muy rápidamente las expongo. Tienen que procurar fomentar esta cultura de integridad en la propia organización y, sobre todo, en su funcionamiento, en su actuación cotidiana, mejorar estas infraestructuras éticas de la propia organización y de las estructuras, prevenir y erradicar, sobre todo, o mitigar las malas prácticas o las malas conductas. Tienen que, bueno, asentarse en este tipo de códigos de conducta, que ahora me referiré un poco más a ellos, y tienen que, además, pues tener una política de adhesión, una adhesión, digamos, a estos códigos de conducta, a estas normas de autorregulación, que van a fijar lo que son los valores, los principios, las normas de conducta y las normas de actuación en cada organización pública. Además, tienen que tener estos sistemas de difusión y prevención. Esto forma parte de lo que es la política en general de la organización, la política de integridad, pero también la política directiva y la política de recursos humanos. Yo creo que esto es importante. Y luego, sobre todo, tienen que tener todos estos sistemas de integridad un órgano de garantía. Digamos, sea un comité de ética, una comisión de ética, una comisión de integridad, llámesele como se quiera, que realmente pues, va a ser la que va a canalizar todo este tipo de requerimientos, va a dar pautas de actuación, va a corregir determinadas desviaciones a través de la cual se van a rendir cuentas y se va a producir también la evaluación consiguiente. Los sistemas de integridad tienen muchos elementos, la consellera también los ha puesto sobre el tapete, muchos de ellos. El primero es un plan o programa de integridad, un objetivo estratégico, una estrategia de integridad, una estrategia de lucha contra la corrupción, como también se llama, que Cataluña la tiene desde 2020, la Generalitat de Cataluña, y por tanto en esto también ha dado pasos importantes. Tiene que haber códigos de conducta, evidentemente, que puede ser institucional o puede ser segmentado en función de determinados ámbitos, unos canales internos de resolución de dilemas, quejas y denuncias, la bustia ética que se refería, pero también los canales de denuncias, que están ya regulados en la Ley 2/2023 de forma un tanto deficiente frente a lo que pretendía la Directiva 2019-1937, también están recogidos en la gestión de fondos europeos a través de los canales internos y externos. Hay que darle coherencia a todo este modelo, porque si no vamos a conseguir que esté de forma un tanto desarticulada. Y bueno, pues también tenemos que tener pues, sistemas, un órgano de garantía, que esto es importantísimo, es trascendental y que funcione de forma imparcial, independiente, con autonomía y no digamos que esté hipotecado. Un sistema de evaluación de adaptación permanente, todo este tipo de cuestiones y un sistema de cumplimiento, entre otras muchas cosas, siempre que haya sector público. La dimensión exógena de esta integridad, de este sistema de integridad, pues tiene que ver con todos los aspectos vinculados con un tema tan sensible como es la contratación pública, o también tanto por contratistas o subcontratistas, todo lo que tiene que ver con subvenciones y ayudas, la ética del cuidado, que es importante en todos los servicios públicos que tengan por objeto personas, sobre todo personas vulnerables, personas mayores, personas, digamos, que estén en situación de exclusión. Esto es muy importante, la ética del cuidado. Y luego una integridad y cultura ciudadana vinculado con aspectos más bien educativos y de valores, que tampoco se está atendiendo lo suficientemente bien. Y la dimensión exógena de todo este sistema de integridad es cuando entran en juego, digamos, actores externos, agentes externos, que van a fiscalizar hasta qué punto nuestros estándares de integridad se están cumpliendo adecuadamente o no, desde el punto de vista más de la fiscalización jurídico, legal, pero no solo, o normativa, como son las agencias antifraude, o lo que se llaman ahora las autoridades independientes de protección del denunciante o del informante, los tribunales de cuenta o la sindicatura de cuentas en Cataluña, la fiscalía tanto
tanto española como la, sobre todo la Fiscalía Europea, en todo lo que tiene que ver con gestión de fondos europeos y todo lo que tiene que ver también con los jueces y tribunales. Por tanto, yo creo que en esto, en definitiva, ya tenemos un elemento bastante claro. Los códigos de conducta. Los códigos de conducta son necesarios, son una herramienta importantísima. Una herramienta importantísima porque son aquellos que recogen los valores, los principios, las normas de conducta y las normas de actuación. Es cierto que puede haber códigos éticos que no tengan normas de conducta, como es el suyo en concreto, que sí contiene algunas, pero no están desarrolladas de forma monográfica, en todo lo que se tiene que ver con los distintos valores que regula el Codi de Servei Públic de Cataluña. Tiene que haber un sistema estos códigos de conducta se tienen que insertar en un marco de integridad. Y ese marco de integridad pues, tiene que tener un sistema de prevención o de prevención y difusión, unos canales o circuitos y procedimientos, tanto de planteamiento de dilemas éticos, como todo lo que tiene que ver ya con puras y estrictas denuncias, cuando se detecten irregularidades administrativas o presuntamente penales, en este tipo de circunstancias, un mal uso, por ejemplo, de la gestión de fondos europeos o recursos europeos. Tiene que existir este órgano de garantía que les decía y luego pues todo esto tiene que estar cerrado con un sistema de evaluación del sistema y de adaptación permanente. En definitiva, todo esto está más o menos recogido en un documento que es muy importante, que se llama Integridad Pública, que publicó, es una recomendación del Consejo de la OCDE sobre Integridad Pública 2017, que es poco conocido, poco difundido, es muy importante este documento, que pone el foco en la integridad, y esto es muy relevante para evidentemente prevenir la corrupción, que tiene una concepción holística, como les decía, esto de la integridad institucional no se puede segmentar, sino que tiene que comprenderse en su total alcance, y que además pues bueno, pues es un presupuesto del sistema de gobernanza. La gobernanza pública está asentada principalmente en lo que es la confianza de la ciudadanía en sus instituciones, y la integridad es el elemento fundamental, es decir, si fallamos en la integridad, los ciudadanos van a ser muy escépticos en torno a cómo se gestionan sus intereses públicos por parte de los gobernantes, directivos o funcionarios. Esto es relevante. Y además es importante que este modelo de integridad institucional pues irradie a la sociedad. Y si irradia a la sociedad implica que también la ciudadanía tenga comportamientos o conductas adecuadas, también el empresariado o los profesionales actúen con esos estándares. Y, por tanto, esto indudablemente va en beneficio de lo que son las propias instituciones y en beneficio de esta confianza que ustedes ponían como elemento fundamental en esta ponencia, que debe ser el que retroalimente esta actuación de los códigos éticos. Nosotros, en verdad, tenemos una nula tradición de códigos éticos, muy mala. Muy mala. Tenemos también un cierto escepticismo, yo diría que también algo de cinismo sobre este tipo de cuestiones. Esto lo diré al final. Y bueno, pues realmente todo esto ha empezado a cambiar algo, poco, en el ámbito sobre todo por la emergencia de la corrupción. Países como Francia, que tampoco tenían una administración más orientada hacia el campo continental y a la primacía de la ley, fueron dando pasos importantes a partir del Rapport Nadal y algunos anteriores en el campo de la prevención, principalmente en el campo de la prevención de todo lo que son las políticas de integridad o moralización de la vida pública, como luego Macron introdujo en el discurso político. Por tanto, lo que parece obvio y se detectó muy claramente en Europa es que se necesita incrementar la cultura de la prevención y que cualquier prevención es poca. Realmente el escándalo reciente también en el propio Parlamento Europeo nos descubre que a pesar de las medidas que se adoptaron en su día en políticas de integridad en las instituciones europeas, pues todavía las instituciones europeas también son porosas, porque está la naturaleza humana por medio, a la introducción de elementos de corrupción en determinados ámbitos. En España, en general, la receptividad a estas ideas ha sido muy baja, por no decir prácticamente nula. Hemos tenido, sí, pues muchos códigos estéticos o cosméticos, como diría Adela Cortina. Francamente, desde 2005, Jordi Sevilla, cuando era ministro de Administraciones Públicas, muy sensible hacia todo este tipo de cuestiones y a las líneas que estaba trabajando la OCDE, pues introdujo un código de buen gobierno de altos cargos en la AGE, se introdujo también un código de conducta mal entendido y mal comprendido en el Estatuto Básico del Empleado Público,
La Federación Española de Municipios y Provincias también introdujo un Código de Buen Gobierno en dos tacadas, en 2008 y 2015. La Ley de Transparencia y Buen Gobierno de 2013 introdujo este título segundo, que es un poco disparatado, que luego lo corrigió mucho, en línea mucho más correcta, la Ley de Transparencia del Parlamento de Cataluña 2014, la Ley también de 2014. Y después, pues bueno, vino el famoso código, Ley de Estatuto del Alto Cargo, que fue francamente una rebaja de principios éticos y de principios de conductas del gobierno Rajoy, de todo lo que se venía se venía haciendo en materia de código de buen gobierno. Yo creo que los pasos han sido francamente malos, los pasos, y bueno, Greco, en concreto, el grupo de europeo de lucha contra la corrupción del Consejo de Europa, nos viene desde 2016-2017, en las distintas rondas de evaluación que ha hecho Greco en España, pues ha venido cuestionando clarísimamente que aquí en concreto se esté llevando a cabo una política de integridad y de lucha contra la corrupción como debe ser necesario. Y bueno, pues hemos tenido experiencia, sí. El gobierno vasco aprobó un código en 2013 con marco de integridad, que fue bastante, bastante pionero, y bueno, con presencia de internos y externos con la Comisión de Ética, que ha tenido adaptaciones permanentes, pero es un modelo que ya está en crisis. Ya está en crisis porque tuvo un liderazgo muy fuerte durante un tiempo y desde 2019-2020 se puede decir que ha entrado en crisis. Y de hecho, pues han cambiado todos los miembros de la Comisión de Ética, que estaban miembros en su origen, pues como Daniel Innerarity, y digamos como Elisa Pérez Vera, había miembros reconocidos con una autoritas innegable, el propio Checho Usín, han ido desapareciendo, y bueno, francamente el código pues ahora no está precisamente viviendo momentos muy álgidos y está siendo muy criticado en sus últimas actuaciones el Comité de Ética porque no está resolviendo los temas de forma adecuada y lo está resolviendo con estándares jurídicos más que con estándares éticos, lo cual es absolutamente poco correcto, habría que decir en estos momentos. Sin embargo, pues bueno, pues ha habido algunos campos importantes, en concreto en la Diputación Foral de Guipúzcoa, algunas experiencias también en organismos estatales como la Comisión Nacional de los Mercados y de la Competencia, ayuntamientos también como el de Bilbao, Barcelona, que también ha tenido, y algunos otros ayuntamientos catalanes que han sido pioneros en este campo, como Mataró, Mollet, Sant Boi, etcétera, etcétera. Y la Generalitat de Cataluña también, desde 2020 principalmente, 2016, con el Código Ético de Altos Cargos, y 2020, pues con la estrategia, pues impulsó una línea a seguir, que luego quedó un poco parada, pero que ahora parece ser que se vuelve a retomar con su, digamos, y la aprobación en 2021 del Código Ético del Servei Públic de Cataluña. Yo creo que estos son campos importantes. De Guipúzcoa es el que está más desarrollado desde el punto de vista formal. Ha tenido un desarrollo que todavía tiene más elementos de los que aquí he puesto. Ahora tiene en concreto un elemento vinculado con lo que es la ética, en lo que es la aplicación de la inteligencia artificial. Está en proceso de elaboración. Tiene una serie de elementos importantes. Un buzón de denuncia reciente también que se ha incorporado, aunque se tendrá que adaptar en concreto al marco normativo de la ley, de la ley 2/2023. Y bueno, pues en definitiva, yo creo que lo importante de todos estos sistemas de integridad institucional y la lectura que nos dan los más avanzados es que se trata de mecanismos de prevención que fomentan la cultura de integridad, que son cauces y procedimientos de resolución de dilemas, quejas, tienen todo este tipo de elementos o piezas que antes me refería, tienen los órganos de garantía que deben funcionar bien y deben estar compuestos, en España al menos, porque no tenemos la cultura ética que tienen los países anglosajones, donde ahí no hay externos, son todo personas internas los que configuran este tipo de órganos de garantía, pues aquí es importante que alguna mirada externa de apoyo y sobre todo de neutralidad y de cierta imparcialidad pueda ser importante para dar una serie de visiones y de estándares de cómo tienen que ser llevadas a cabo determinadas conductas o hábitos por parte de la administración pública y de sus propios políticos, responsables, cargos públicos, directivos o empleados públicos. Y bueno, pues esto es importante. No hay que ver estos sistemas de integridad como un mecanismo reactivo, no se deben ver así,
sino que deben ser sobre todo mecanismos de prevención, y es muy importante que se aprueben guías aplicativas o sistemas de evaluación. Y yo soy enemigo de los códigos normativizados. Los códigos normativizados son los que están básicamente recogidos en normas jurídicas. La Generalitat Valenciana lo aprobó, el Ayuntamiento de Barcelona también, el propio texto refundido del Estatuto Básico del Empleado Público también lo recoge en una ley. Creo que esto no es adecuado. Estos son mecanismos de autorregulación que complementan o desarrollan lo que son los marcos normativos y, por tanto, no sustituyen a los marcos normativos, sino que establecen una serie de valores, principios, son una especie de reglas de funcionamiento interno de si usted trabaja en esta organización en la condición que sea, pues sabe que tiene que cumplir unos valores, que tiene una misión, una visión esta organización y, por tanto, también unos valores que cumplir y unos principios, unas normas de conducta y unas normas de actuación. Y que si no se sujeta a estos estándares, lógicamente podrá ser reprobado y, en su caso, podrá ser apartado de determinadas responsabilidades. Bueno, y bueno, tenía unas reflexiones finales que no las voy a poder hacer por cuestiones de tiempo, dado que me han dicho que deje algunos minutos, o dejaré 5 minutos por si hay alguna pregunta o alguna observación en relación con todos estos temas, sobre la importancia de los valores en la función pública y en el servicio público. Traía 3 ejemplos a colación, que son Francia, Reino Unido y Canadá. Me gusta mucho el ejemplo canadiense. Yo creo que es el más completo, el más elaborado. El Reino Unido comenzó muy pronto y tendrán luego, digamos, una explicación cabal de todo este tipo de evoluciones, básicamente, con el código del servicio público en concreto, del servicio civil en el ámbito del Reino Unido. Pero bueno, yo creo que la cuestión clave aquí es lo desatendido que está toda esta cuestión en las administraciones públicas del Estado. Es decir, está muy desatendido. Tenemos muy pocas buenas prácticas todavía, son muy, muy, muy poco, digamos, conocidas, pero creo que es importante, pues bueno, poner en valor, poner de relieve que los valores son sustantivos en el funcionamiento del servicio público y de la actividad de los propios funcionarios y servidores públicos. En ese sentido, también creo que lo que diga el código de conducta, pues francamente, es importante, es importante. Y el Código Ético del Servicio Civil de Cataluña, que ustedes lo van a trabajar, pues está dentro de esta línea de evolución de algunas experiencias previas que ya habían aparecido en la propia Ley de Transparencia, en el Código de Altos Cargos de 2016, aunque había algún precedente, en el campo de la Generalitat de Cataluña, los códigos también de los gobiernos locales, de distintos gobiernos locales de Cataluña, la aprobación de sistemas de integridad institucional que se han promovido por parte, por ejemplo, de la Asociación Catalana de Municipios recientemente y por parte de la Diputación de Barcelona. En fin, hay una serie de elementos muy, muy, muy sólidos o muy importantes que se están empezando a gestar. La cuestión es darle coherencia a todo esto y, bueno, pues el código que ustedes tienen y que va a ser objeto de la ponencia final de este cierre de estas jornadas es un código paraguas. Es un código paraguas que requeriría procedimientos de adhesión, que viene bien, pues yo lo he utilizado en algunos ámbitos para la incorporación de los planes de medidas antifraude de determinadas entidades públicas de Cataluña para incluirlo, digamos, como un elemento más en el ámbito de lo que sería la política de prevención. Pero bueno, solo contiene valores y, aunque más que valores, contiene también muchos principios. Es un suelo mínimo y de estándares básicos y este suelo debe ser desarrollado, debe ser concretado, debe ser pormenorizado. No dispone de órgano de garantía, que esto es importantísimo, porque tampoco tiene canal de dilemas. Esto lo tiene que hacer cada administración, cada estructura, y bueno, articular bien lo que son las bustias éticas con los canales de denuncias, y regulados en la Ley 2/2023, que tienen distintas garantías y distinta protección, que esto ha sido muy criticado también por Manuel Villoria, con lo cual no lo comparto. Y bueno, tampoco se integra en una estrategia de integridad del sector público que se debería integrar en este campo. Y en fin, la ética, como les decía, no es cosmética, olvídenlo ustedes, el carácter se labra día a día, como decía, de la cortina, y por tanto, esto es importante para reconocer que, por mucho que aprobemos códigos, no vamos a resolver nada si no los internalizamos, básicamente, como dice en concreto Victoria Camps, es decir, no basta con aprobar códigos, tiene una dimensión emotiva, sí, de acuerdo,
deberían ser suficientes para saber que una persona, cuando se aparta del código y de las conductas, de los valores, de los principios, pues debería tener cierto sentido de orgullo al cumplirla y de vergüenza al apartarse, pero bueno, sobre todo significa que debe sentirla, debe internalizarla y debe trasladarla a su propio comportamiento. Yo creo que quien mejor lo ha explicado esto es Javier Gomá, en la línea que decía también la consellera en su intervención previa. En el ámbito moral, solo el ejemplo predica de modo convincente, no vale hacer promesas, no vale hacer discursos, no vale decir que somos muy éticos, que somos muy íntegros, que somos muy, muy avanzados en todo este tipo de cuestiones, porque todo esto carece de convicción y de un mínimo de verdad si no lo venimos acompañando de actitudes efectivas. Víctor Lapuente, en un libro ya de 2021 sobre el decálogo del buen ciudadano, hace un canto de reivindicación de la ética. De la ética también en el ámbito público, de la moral. Dice que tenemos déficit moral en nuestra sociedad actual. Lo que tenemos, yo creo que esto ya es una aportación mía, hay un cierto cinismo moral de la política. Hay un olvido moral por parte del empleo público y un cierto desprecio de la academia y por parte de los sindicatos, que tampoco lo internalizan lo suficientemente bien y no comprenden la importancia que tiene todo este tipo de conductas en el ámbito del reforzamiento de los valores en el servicio público. Y además hay un desprecio también de la academia. Yo he comprendido y he leído algunos discursos que todavía pues proliferan pues poniendo en solfa que esto de la ética y los códigos éticos no sirve para nada. Y en el campo de la doctrina del derecho administrativo, lo cual sorprende mucho más en este tipo de cosas, la insensibilidad que hay sobre este tipo de cuestiones. Y luego hay un escepticismo resignado por parte de la sociedad. La sociedad es muy escéptica porque está viendo lo que ocurre un día sí y otro también, y cuando nos encontramos como también pues, instituciones parlamentarias están padeciendo pues, corrupción, y bueno, y sus mecanismos internos de gestión de códigos de conducta no tienen la respuesta adecuada, ni tampoco introducen los valores y principios adecuados, pues francamente se nos cae todo. Y por tanto, pues también debemos predicar esta ejemplaridad que cada día está más ausente en nuestra vida pública, que tiene menos valor añadido, parece ser, esta inmediatez en la que estamos sometidos, parece que las conductas ejemplares no cotizan al alza, y por tanto restaurar el intangible de la confianza, como decía Pierre Gosanvallon, pues será una tarea hercúlea. Esto es así, porque lo que destruimos muy fácilmente nos va a costar muchísimo tiempo construirlo, reconstruirlo. ¿En qué medida los códigos éticos incorporen valor añadido a todo esto? Lo iremos viendo con el paso del tiempo. No les oculto que yo con los años, cada día, que he sido muy entusiasta de todo este tipo de actuaciones, empiezo a ser cada día más escéptico y pues un poco menos creyente, porque la realidad cotidiana nos golpea un día sí y otro también. Nada más y muchas gracias por la seva atención. Molt bé, moltes gràcies, Rafel. Esperem que aquest escepticisme esdevingui una pràctica quotidiana que no tingui fonament. En les preguntes i respostes que ens han demanat, ens informen del codi de Lord Nolan, els estàndards del Regne Unit, que són de l'any 95, que ens porten avantatge, i també ens esmenten el llibre que has citat d'en Javier Gomá, d'Ejemplaritat Pública, com un llibre inspirador en el sentit, en les afirmacions que feies. I es torna a reiterar el tema de l'exemplaritat. Però es diu que l'exemplaritat es posa en dubte si no hi ha un compromís amb les propostes dels partits polítics. I una altra pregunta que ja té a veure amb els costos d'aquestes polítiques d'integritat. Per exemple, hi ha també algunes crítiques relacionades amb la burocràcia que comporta la gestió dels conflictes d'interès i si els resultats d'aquesta política són realment rellevants i significatius, no? Pel cost de gestió que representen. Si això també és un risc per a la implementació d'aquestes polítiques. Bueno, ya estén
Estem una miqueta fora de temps. Sí, va, si pots condensar-ho, si plau. Sí, ho condensaré molt. En primer lloc, no he fet referència a qüestions comparades, perquè he sacrificat aquesta part, i és veritat que l'informe Nolan va tenir un impacte important des d'un punt de vista... Però l'informe Nolan va tenir... Va ser publicat com conseqüència, bàsicament, d'una sèrie d'escàndals que van tenir en concret al Parlament britànic a la dècada dels 90. I això és important, com un element de reacció. I el Codi de Servei Civil del Regne Unit va sorgir també en aquest context. Això és important. Des del punt de vista de l'exemplaritat, coincideixo amb les observacions que s'han fet i a la importància que té, i la veritat és la qüestió que ara mateix pues, no està a l'agenda. Les conductes d'exemplaritat no tenen una cotització elevada en aquest moment, com deia. I també és veritat, és una bona reflexió, tot el tema de la burocràcia, de la política de conflicte, de la política d'integritat. Jo crec que no s'ha de burocratitzar la política d'integritat. També és veritat que els conflictes d'interessos, la gestió és molt complicada, i sobretot a Espanya, a l'estat espanyol. A l'estat espanyol hi ha tot el sector públic, diguem, del territorial també, i a la Generalitat de Catalunya. Per què? Perquè no tenim una cultura de gestió de conflictes d'interessos. Jo crec que això és molt important. Ni cultura normativa, que hi ha hagut algun reflex pues, recent, bàsicament per les directives de la Unió Europea en matèria de contratació pública, i en tota la qüestió de gestió de fons europeus, però no tenim una cultura i això complica sobremanera una correcta gestió de conflictes d'interessos. I això pues, sí que pues, es tracta de caminar o donar passos en la direcció de simplificar i sobretot tenir guies clares i específiques. I en tot cas és molt important que en matèria de conflictes d'interessos, quan hi hagi alguna sospita de qualsevol tipus en matèria de conflictes d'interessos, és millor que les persones que estan afectades no intervenguin. És una qüestió, diguem, de precaució, un principi de precaució, de cautela, que no intervenguin per no danyar, per no afectar tot el que seria la confiança que té la ciutadania en les institucions, perquè una persona pot pensar que no està afectada per un conflicte d'interessos, però per part de la ciutadania, per part de l'opinió pública, sí que n'hi ha sospites raonables de que aquesta persona no hauria de participar en aquest procés, sigui el que sigui, o en aquesta decisió, sigui la que sigui. I per això és important incorporar una cultura preventiva i una cultura, diguem, bàsicament, de que o important en matèria de conflictes d'interessos són preservar les institucions i preservar la confiança de les institucions, de la ciutadania en les seves institucions. I, per tant, davant qualsevol situació de conflicte d'interessos, el millor seria que les persones quedin fora, queden apartades, simplement com una medida cautelar. I jo crec que això és millor que sigui una decisió que prenguin aquestes persones que puguin estar afectades per aquesta qüestió i no portar el cas fins a situacions límit, perquè després les conseqüències són molt més dolentes. I res més. I moltes gràcies per la seva atenció i, en fi, espero que la resta de la jornada sigui interessant. Moltes gràcies. A l'Isidre. Molt bé. Molt bé, Rafael, moltes gràcies. I, si et sembla, ara donarem pas al següent ponent. És el professor Christoph Demke. Good morning. Good morning, Christoph. Good morning. Thank you very much for being here with us. Great pleasure. Bé, la segona ponència és una mirada, institucionalització de la integritat, una mirada comparada. L'hem demanada al professor Christoph Demke. Volíem saber més de les polítiques d'integritat, de la seva inclusió a l'agenda política, els seus components,
entre ells els codis ètics, i la seva aportació de valor moltes vegades qüestionada. En Christoph Demke és professor del Departament de Gestió Pública a la Universitat de Vaasa, a Finlàndia. Ha estat professor en diverses universitats i té un paper destacat com a assessor científic a governs i a institucions europees en l'àmbit de recursos humans i funció pública i ètica. El professor Demke ens ha facilitat la seva presentació per avançat, que us hem distribuït, i aprofito per recordar a les persones participants que podeu optar per seguir la presentació en anglès o en català, i també aprofito per agrair per avançat el treball de la intèrpret, la senyora Glòria Roset. So, dear Christoph, you have the floor. Thank you very much. Thanks very much and good morning, everybody. I could understand a little bit. I should learn Spanish. I'm so sorry that I don't speak Spanish. Well, good morning, everybody. It would have been a great pleasure being with you, but the way is simply too far from Vaasa via Helsinki to Barcelona. This would eat up too much of time, so we have decided to do this online, and I will try to be as precise as possible. I will talk as slow as possible because I know of all these all the time difficult translation challenges, of course. I will try to use my concepts and my language in an easy, understandable way. So what am I going to do? What's my plan for my short presentation to you? Well, basically, I wish to report to you about my work, my research, which I did for the EU presidency, national governments, the EU institutions. In the meantime, I think now already since more than 20 years in the field of public service ethics. And maybe if you allow me a very short introduction, it all started in the year 2004 when the Dutch and when the Irish presidency asked me to map, that means to collect data on what the member states of the European Union are actually doing in the field of public service ethics. What type of policies do they adopt? What kind of rules do they have? And of course, also what type of codes do they adopt? And then we collected a lot of data at the time. And basically our result at the time was that what countries are doing in the field of public service ethics is continuously increasing. It is becoming ever more complex. But the crucial question and the crucial weaknesses are the implementation, the concrete and practical implementation on the national, on the regional, and the local level. And we discovered a sort of mechanism that was this situation that everywhere in all countries, scandals happen, and then it is very easy, very popular for politicians, and that's all the time, everywhere, the same reaction that politicians then call for new laws, stricter standards, new codes, and then these codes are adopted, and politicians go to the media and show what they have adopted and done, and then the implementation is forgotten. So in the case of codes of ethics in the past, you can really say that many codes of ethics looked nice in theory, but did not work in practice. It took then until 2011, until the Polish EU presidency said, well, we know pretty well now what countries have, what kind of rules they have, what kind of codes they have, but we know nothing, almost nothing about whether these policies, instruments, rules, and codes actually work. How effective are these? And this was then the starting moment when countries started to work on the effectiveness of ethics policies and ethics instruments. And I had the pleasure to be involved in this process for very long, actually until the last year when I did a big survey for the European Parliament. So this focus now on this new question, what do we know about the effectiveness of instruments and policies, continues until today.
And now I would like to show you a little bit about what we have found out, where are we, what is state of affairs, and what can we learn about the situation in the field of codes of ethics. So let's start with a general summary of what we see today. So what is the state of affairs in the member states as regards the developments in the field of ethics policies, and then also in the field of adoption of codes? So what we see is what I would call, first of all, a continuous expansion. Countries still adopt, surprisingly, because criticism to the effectiveness of rules, red tape is increasing. They still adopt ever more rules and also ever more codes in the field of public service ethics. So we see still a trend towards the adoption of ever more legal instruments, and of course, depending on the national and the regional culture, codes of ethics. So we see this more. The second development we see is, next to the more, we see trends towards the setting of ever stricter requirements, behavioral requirements, and ethical standards. I'm coming back and I give you an example to this in a minute. So what we see is more, a trend towards more, and we see a trend towards stricter. The third trend is, next to the more and the stricter, we see a trend towards the continuously expansion of concepts. Take the case of anti-discrimination. What is this today and what was this in the past? Post-employment, what is this today? What is this in the past? These concepts become ever broader and ever more complex. Then we see, and this is different now to the situation in the year 2004 when the Dutch and the Irish started to work on this, we see for the first time now throughout the last years, the emergence of an ever-growing ethics bureaucracy in the member states of the European Union. We can see this very nicely in the field of disclosure requirements. Take the case 20 years ago, if disclosure requirements for civil servants actually existed at all, then civil servants had to disclose some sorts of financial interests. Today, what civil servants or politicians or ministers need to declare is becoming ever more and ever stricter and ever broader. Now think already about the implementation challenge. I'm coming back to this later on. So what we see in the field of public service ethics is the trend towards more, stricter, broader, more complex, and the emergence of an ethics management bureaucracy. Just to give you one empirical proof of this, one empirical case study, this is a huge longitudinal analysis which we did for the EU presidency and the European Parliament about the effectiveness of conflict of interest policies. And what is interesting here also is that the developments in this only policy field match exactly what I have just mentioned as regards the general trends. We see in the field of conflicts of interest policies, trends towards the adoption of ever more rules and codes, trying to fight unethical behavior in various fields of conflicts of interest. This is, for example, here a country overview. So you can see that no country which we have analyzed as regards the director generals, which we looked at, we even had more countries, we had 18 countries. Take the case of Spain here, that's the second country to the right. So when you look at the blue colors and the orange colors, you can see that countries, now let's say today, in comparison to the past, have introduced many more rules and codes in order to address conflicts of interests as regards these issues here, as regards gift policies,
declaration of interest, past activities, post-employment, etc., etc. And this is also interesting. Of course, we wanted to know, hey, what type of instrument do you use when you introduce new instruments? And in the beginning already, I said that we see many paradoxes. The first paradox is that increasingly experts doubt whether legal instruments are effective instruments in order to change behavior or to reduce unethical behavior. Is an illegal instrument, is law effective in reaching these objectives? And codes too. And so what we could find out is that the adoption of codes is very much linked to the culture, organizational culture of a country. We have very different codes. We also have centralized horizontal codes, like in the UK, for example, and in a federalized country like Germany, it would be impossible to adopt a code for the whole country or the whole public sector. So we have codes also as regards the content of the codes, detailedness of the codes, legal binding character of the codes, the monitoring of the codes, codes for different institutions, very different codes. But what is interesting is that you can see that some countries trust in the effectiveness of codes much more than other countries. Take the case of France, of course. That's a special case because when we talk about a code in France, that's of course very similar to a law, right? And if you compare this to the situation in the Netherlands almost adopt in the field of public service ethics no laws at all. They have regulated many, many ethical fields in the past through codes. So if we would now look here at the 19, I think, countries who participated to the survey, you could see that the adoption of codes is very much linked to administrative culture. Now, just to wrap up this introduction, so we see the introduction of ever more and ever stricter rules and policies. And we see a widening of ethical concepts. Take the case of anti-discrimination. Now I'm 58 years old. I remember when I started or when I heard for the first time about what is anti-discrimination. Of course, I was thinking about the discrimination of women in relation to men and mostly in the field of pay at the time. Today, when we are talking about anti-discrimination, we are talking, of course, about a much broader, bigger, wider, more demanding policy field, which does not only concern anymore the relationship between men and women, but many, many different forms of anti-discrimination. And we have adopted rules and codes which address all these different forms of discrimination, which then must be, of course, monitored, which must be controlled, which must be enforced, and in case of violations, which must be enforced. And we should always think about the real life situation in an administration. Can they do? Do they have the resources? Do they have the means? Do they have the independency to do the job properly? Or are they afraid? Are they politicized? Do they tolerate unethical conduct of top civil servants and so on? Secondly, take the case of post-employment. When we discussed this concept for the first time under the Polish presidency in the year 2011, we were not talking about the concept of revolving door. We were only talking about post-employment. That means the risk of the emergence of conflicts of interest when you leave your job and you go into the private sector. Today, we talk about the concept of revolving door, which is much more complex and comprehensive, which is starting with the need to manage the recruitment of people until they go into retirement. So this is also just a typical case of expansion,
but also as regards developments to whatever stricter standards, cooling off periods. I'm a German. I do not recall that 15 years ago we had cooling off periods at all in the German public sector. Now every country has mostly 2 years cooling off periods. This is also a very clear trend towards the development to stricter trends. Now, shortly to this trend towards ethics bureaucracy, take only the case of disclosure requirements. That means what people like us, what civil servants, what politicians, what top civil servants need to disclose, what kind of interest they need to disclose. Also here we see an expansion of what needs to be enclosed, but the attention to, hey, who is actually able, who is competent, who has the skills? Do we have the resources to monitor these disclosure systems? And in some cases, of course, enforce and sanction these systems. There's very little attention still to these issues. I'm, for example, talking here about the Romanian system, which is probably the most detailed system I have seen in the world, where millions of Romanian civil servants, public officials need to disclose their interests. But I doubt whether this is an effective system, because of course no resources really exist to monitor these thousands of disclosures. Last trend in the field of ethics policies is what I said, this emergence of an ethics bureaucracy. This is amazing what we see. If you just think about what do you know in Spain about the emergence of anti-corruption agencies, integrity officers, anti-discrimination bodies, ombudsmen, audit bodies, HR functions with a responsibility in the field of ethics. So what we see also here is the continuous adoption, the setting up of ever new bodies, committees, agencies or authorities who take important tasks in the management of ethics policies. But this does not mean at all whether this development is really effective. In fact, what we see in many countries is growing coordination problems, communication problems, questions of who is responsible, of the question of what kind of people actually do we need? Do we have these people who have the competence to work in these bodies? So ethics management is becoming increasingly complex, but now we have it. So this is of course a good step. We did not have this in the past, but whether this is adding to effectiveness is another question. Now, before I enter into now more detail into the field of codes of ethics, now the crucial question of course is, these are generally the trends, right? The main trends. But what do we know actually about this trend towards more, stricter, broader, more complex, and finally, the adoption, the creation of an ethics bureaucracy is really reducing unethical behavior, is effective. What are the results in the field of corruption, in the field of conflicts of interest, in the field of fraud, in the field of politicization, in the field of rule of law, in the field of anti-discrimination, etc.? What do we know? Is there a link between this positive trend and the reduction of unethical behavior? Well, if we would be really honest, and that's of course a disaster for my profession, I'm working in the field since so many years, we don't know. We don't know because we still face tremendous difficulties in measuring ethical behavior, in measuring corruption, in measuring ethical leadership, in measuring politicization, in measuring discrimination, and so on. Just to show you this example, because it's so illustrative. Also in this field, we are expanding, we are investing.
we are, for example, I'm working a little bit for the United Nations on how can we measure, for example, how can we measure conflicts of interest? So this is a positive trend. Now we have started to look into how can we measure, but this is still very much in the beginning. Take this survey from the European Commission from the year 2014. That was about the question, what do we know about the development of sexual harassment in Europe? And you can see this here nicely as regards these colors. This chart is the result basically of this study showing that sexual harassment is obviously the highest in Europe, in Sweden, in France, in the Netherlands, and in Finland. Now, this is a sound, serious, empirical measurement of sexual harassment. Well, if you look at this picture, of course, you start to wonder a little bit. Many people, many of my students would say, hey, Sweden, that's our neighbor. Much more sexual harassment than in Greece, than in Croatia, than in Poland. I cannot believe it. So what's the problem? Well, the problem is this figure is a factual empirical analysis, but we need to interpret this, of course, and we need to link this to national cultures, to the differences of our countries. And the result of this picture can only be understood when we understand the culture of the countries. Sweden has the highest levels of sexual harassment because of the highest level of equality, because of the highest level of non-acceptance, because of the highest level of self-confidence of women. When they are harassed, they don't tolerate this. They don't accept this. They go to the police, so they report. And if this is reported, then this is becoming official and this will be recorded. And as a result, then we get these pictures. So in reality, probably this measurement is correct, but you can only understand this if you have a very good cultural understanding of these developments. So measurement is still a big problem. What do we know about the effectiveness of codes of ethics? Also in this field, there is a lot of research carried out in the moment, in the last years, and there are still many questions open. Some experts say, no, they are not particularly effective. Others say, well, it depends. In some cases, they are. Under some circumstances, they can be effective. But we still have many, many open questions, like, for example, do codes of ethics, do they guide behavior? Do codes influence organizational culture, or is organizational culture influencing codes and the effectiveness of codes? I would rather say it is the latter that is more. What type of codes are more effective and do fit better to certain administrative cultures? Detailed codes, broader codes, legally binding codes, codes which are very inclusive, that means many people have been involved in the drafting of the codes, etc. So there are still many, many questions related to the effectiveness of codes. And what I find even more interesting is that until today, very few countries really evaluate. Sometimes they invest in doing employee surveys, and they ask employees, hey, what do you think? Do you know about the code? Do you know the content? Do you know how to behave? Do you know what is forbidden, what is not allowed? These are very often short shots. But longitudinal evaluations, that means you evaluate the effectiveness of codes of ethics over time, over years, is generally lacking. And I would know only of two countries who really did that, and that is Estonia and the Netherlands. So I have just copied here the main result of a survey about the effectiveness of codes in Estonia. And here you can see that although Estonia invested a lot of money and persons
in the adoption of ever better codes from 2005 and 2013, the effectiveness of these codes did not really improve. When you look at who, whether employees read the codes, whether they have understood the code, whether they use the code in practice, figures did not really improve. And this, of course, has to do with the question, hey, if I adopt a code, what are actually the preconditions for an effective code? What do I need to consider? And if I don't do this, then obviously the effectiveness of this code will suffer. And I think these on this slide, these are, well, of course, it's very different from culture to culture, but these are the most important things. The first important preconditions, every expert I know who's written about codes is saying this: a code of ethics remains just paper when it is not an inclusive document. That means if not a representative sample of employees from the bottom of the hierarchy to the top of the hierarchy is over a longer period of time included, involved, and participated in the drafting of the code. And this, of course, is linked to the second precondition, which means a code is just paper if it is not spread, if it is not supported by the top management, if there is no awareness, if this is not understandable. And that is already sounds so easy. Very often codes are so boring, so technical. You look at this and then you think, well, I have other things to do than trying to understand, to read these codes. So they must be acceptable. Employees must have the feeling, hey, this is a good thing, this is interesting, and this is acceptable for me and my work. A code can only be effective when people know that this code is not only adopted in a participatory process, but it is continuously reminded. It is also continuously monitored. People must have the perception, the feeling that this code is a living document. It will continuously revised, but it will also be continuously monitored and it will be enforced. Finally, employees will only accept a code as an effective instrument when they feel that the implementation of this code is implemented in a fair and in a just way. It will be managed against or in favor of my person in the same way as against top management, in the same way against men and women, disabled persons and non-disabled persons, etc. It must, perceptions of fairness and justice are very important. But even then, and here I'm coming to this point of limited effectiveness, quite often at least, is we should never start with the assumption that unethical behavior is always the result of unethical people or bad people, that only bad people do neglect codes or laws. In fact, what we see much more frequently, probably you and me, we agree, that deviant behavior, the disrespect of codes, is also very often unintentional. People disrespect codes, they show deviant behavior, not because they want to do bad, but because they do bad very often unintentionally. But then how, the question is how to deal with this. So I've just listed here many well-known phenomena why employees disrespect rules and laws. This is called moral reasoning. The best well-known phenomena is that you say, well, why should only me
be good and respect the court if the others also do it. So I only do what the others are also doing. So there's denial of responsibility. Everybody's doing this. So I also do this. So this should be taken into account, behavioral aspects as regards the disrespect for rules and codes. Now coming back to the question of effectiveness of instruments, of codes as an as an ethical instrument. I'm sorry. What do we know about how to classify codes? How important are codes actually when compared to a number of other instruments in the field of ethics policies, which we have ideally at our disposal, so we can adopt also other instruments if we like? So what do we know about this? But this is about the question, what are actually considered the most effective instruments in the field of ethics management? This is from this Polish EU presidency, which I was talking about in the beginning, where we discussed over weeks this question. And so this is a comparative analysis of the responses of the member states, and member states concluded, the national administrations concluded, that the most effective instruments in the field of ethics is actually leadership, ethical leadership. The second most important would be openness and transparency. And then come laws, training, awareness raising, and codes. And of course, codes often also have a training function. So countries believe that codes are still necessary, still important, but relative in relation to other instruments in importance. And this has to do with the fact that, of course, we have an ever wider menu of instruments at our disposal. In the past, in the field of ethics, we would only use, in most countries, laws, codes, and sanctions against misbehavior. These were the most important instruments. Today, we know much more about incentives, about carrots, about benchmarking, about naming and shaming, about enforcement tactics. So we know we have a much broader menu of instruments at disposal. And this also means that we become more critical as regards the need to adopt laws or codes if we believe that in this case, in this policy, another instrument would be more important. I'm coming back to this question. Can you change behavior through laws and codes? In the past, we believed, well, yes, we should only trust in laws, especially in legalistic countries like my country and like your country. But today, this awareness, this perception is changing, and more experts still believe that laws are important, yes, but not in each situation and as regards each circumstance and each instrument. So we are about to try to find and innovate in the field of ethics policy, which is, of course, a huge challenge. It is not easy to find the right mix of instruments in these policies. And now I'm slowly coming to the end. I cannot see the face from Isidre, but I still have 10 minutes, I think, so I will try to keep these 10 minutes. And apart from all of this, what I've been saying, we should never expect too much. I think we should be also pragmatic. But we should also not ask for too much. I'm always a little bit anxious that calling for full integrity, that expecting the perfect behavior, can also be somewhat dangerous. Instead, I plead much more for a more pragmatic approach. And I also believe that
we should not only look into ethics policies when we try to achieve effective ethics policies. We should always have a good understanding about the context, about, in this case, this is a case of the economical context, the social context. This is a survey which I did on austerity policies, that means on saving policies, and the impact on workplace behavior. And the most important result in this study was that if countries face financial crisis and implement saving measures, then this is very, very quickly leading to a decrease of trust in leadership. Employees lose trust in leadership when they are told, I'm sorry, but you will not get a pay increase in this year. I'm sorry, there will be no performance-related pay bonuses this year. I'm sorry, you need to work longer. I'm sorry, the pension age will be introduced at a later stage. I'm sorry, but we need to dismiss some people in this administration. All these reactions to economical measures or social measures very often have an ethical effect. And we should never forget or never expect that we can improve ethical behavior only through ethics policies. It is always, it should always be seen in the context. This is an example of the importance of human resource management policies. I'm sure it is the same. It is also your experience that perceptions of organizational justice and fairness are so important for employees. If employees or if my students here in Finland very easily get the feeling that I am, as the leader, I'm taking unprofessional decisions or unfair decisions or unjust decisions, here in the case of recruitment policies or promotion policies or pay policies, then this will immediately fire back on perceptions of organizational injustice and unfairness, leading to unethical behavior. Finally, another context is organizational culture is crucial. And here, of course, it is fascinating to think about, will my code influence organizational culture, or is organizational culture influencing my code in whatsoever way? I will not talk about monitoring right now. Just to end here, the more professional, the better, the more demanding we become in the field of ethics policies, also as regards code of ethics, the more paradoxes we observe. So one paradox is the so-called integrity paradox. The better, the more demanding we become, the more we see side effects, negative side effects sometimes. Take only the case of the paradox of introducing more rules at more codes. So the first paradox is that when you look at countries who have introduced more and more detailed rules and codes, and you link this development to the integrity performance, you cannot say whether countries with more detailed and more rules and more details and more codes produce better ethical outcomes. I'm referring here, for example, to the case of Romania. That's a nice example, of Bulgaria, probably the world champions in rules, these countries, but this does not mean at all that they have a positive impact. So more rules and standards do not necessarily reduce unethical behavior. If you have more rules and if you have legally binding codes, then of course this also means that the more rules you have and the more codes you have,
the more these standards can be broken, the more ethical violations you have. And this is then leading to more distrust, to more scandals, to more media coverage. So the more we do, the more violations we see, the more scandals we see, and the more politicians will react and ask for ever more rules. But this then is not what we want. More trust through more codes and more rules, but at the end we get more distrust than trust. Secondly, I'm not pleading here for deregulation, I should say this. Can be very dangerous to say that because of this paradox, let's deregulate, let's not do it, let's not adopt codes of ethics. That's not the solution, but we should be aware of the existence of this paradox. Ethics policies are trust policies and distrust policies at the same time. And then I did not have enough time to discuss this, but the crucial development for me at the moment is really how to manage this growing ethics bureaucracy. The more demanding we become, the more resources we need to manage this growing ethics bureaucracy, the better and the more professionalized ethics management we need. But are we ready when we adopt, for example, a very good code? Are we really ready from the beginning also to invest in the management, in the evaluation, in the monitoring, and in the evaluation of this code? Do we have the people? Do we have the money to finance this? Very often, what we see is still a sort of sunshine bureaucracy, but not the real willingness to generate an effective ethics management, categories of codes. I will just leave this out. I hope this was a little bit of interest. It was, I must say, a very, very quick run to my 24 years being advisor of countries and EU institutions in the field of public service ethics. And this is, I would say, a little bit, at least I tried to say a little bit what we know about these trends and the effectiveness of these trends and codes of ethics. Muchas gracias and thank you very much and best regards from Finland. Moltes gràcies, senyor Demke. La seva aportació ens és molt útil per reenfocar i revisar el disseny de la nostra política d'integritat i ser conscients que no ens hem de quedar amb polítiques vistoses i que hem d'apostar per la implementació i l'avaluació d'aquestes polítiques i ser conscients també dels costos de la burocràcia i de la seva efectivitat. Ja reprendrem el contacte amb el senyor Demke. Només us volia dir que en relació a un comentari que ha fet del que en diem tècniques de neutralització, aquestes argumentacions que es donen per dur a terme conductes impròpies en els àmbits de treball, durant l'any 2022 la Direcció General de Bon Govern va realitzar una enquesta als empleats públics de l'Administració de la Generalitat de Catalunya i compartirem els resultats el dia 30 i és significatiu el que de l'enquesta en surt en relació amb aquestes tècniques de neutralització i que també en donarem compte al senyor Demke perquè ho incorpori al seu actiu de coneixement. I ara, si us sembla, farem una estona de descans, reprendrem la sessió puntualment a les 11:40 perquè tenim una persona del Regne Unit i, per tant, us demanarem puntualitat britànica per recomençar la sessió. Moltes gràcies. Benvingudes i benvinguts de nou a la primera sessió de la jornada sobre el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Reprenem la sessió. La tercera ponència ens presenta una institució referent, el Committee on Standards in Public Life. Aquest comitè
assessora el primer ministre del Regne Unit sobre com mantenir els estàndards ètics de conducta a la vida pública a Anglaterra. Aquests estàndards són 7 i van ser establerts el 1995 per Lord Nolan en el primer informe del Comitè d'Estàndards de la Vida Pública. Tenim amb nosaltres el Lord Jonathan Evans de Weardell. Va ser nomenat president del Comitè d'Estàndards de la Vida Pública a l'octubre de 2018 per un mandat de 5 anys. Entenem que deu finalitzar d'aquí poc. I anteriorment va treballar 33 anys al Servei de Seguretat del Regne Unit, 6 d'ells com a director general. El Comitè d'Estàndards del Regne Unit és una institució que inspira la nostra cerca d'una via d'institucionalització del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya i per això estàvem molt interessats a conèixer de primera mà quines eren les característiques, els poders, les funcions d'aquest òrgan. I agraïm molt a Lord Evans que hagi volgut estar amb nosaltres per compartir aquesta aportació. Moltes gràcies. Mr. Evans, please take the floor. Thank you very much indeed. I'm very grateful for the opportunity to address your conference. I apologize that my Catalan language is not good enough to make this presentation other than in English, but I'm very grateful for the opportunity to speak to you. I'm Jonathan Evans. I am the chairman of the Committee on Standards in Public Life. The committee that I now chair was originally created in 1994, so many years ago, but the intention of the committee was to initially look at standards in public life in the light of a scandal to do with improper payments to members of the British Parliament. Since then, we have had a role providing advice to the Prime Minister on arrangements for upholding ethical standards in public life. We are not a regulator, and we do not consider individual cases. There are other bodies in the British system that look at individual cases of alleged poor standards or ethical misbehavior. Our job is to look at the functioning of the overall ethics system and to ensure that the best available independent advice on that is available to decision makers. We are independent of government, but we are sponsored by the government, who provide us with the infrastructure to undertake our role. And the committee is made up of 8 members. 5 of us are independent. We are not associated with any political party, including myself as the chair. But we also have 3 political members representing the largest political parties in the British Parliament. And that ensures that the recommendations that we make are informed by active working politicians and therefore do not only come from a theoretical perspective. We are a small committee with limited resources. We have a small secretariat, but we do not have an extensive resource on which to call. The original chair of the committee that I now lead was Lord Nolan, who was a senior judge. And in a very important report in the 1990s, he laid out a framework within which the public standards, the public ethical standards of the United Kingdom should be managed. In particular, he articulated 7 principles of
public life. And those seven principles, which I will talk through in a moment, are setting the expectation for everybody in public life in the United Kingdom. So they apply not just to elected ministers and politicians, they apply to anybody in the civil service, in the wider public service, and even to those who are providing public services through private companies. So the ambit, the width of the application of those standards, of those principles, is very wide. And those principles are as follows. Firstly, selflessness. Those people in public life should be acting in the public interest and not their own personal interests. Integrity. Objectivity. That is to say, so far as possible, decisions should be made on the basis of the evidence available and should be objective rather than partial or biased. Accountability. That individuals in public life should be required to give an account of what they have done, which at the moment in the United Kingdom is very relevant, as there is a series of hearings taking place in which our previous Prime Minister is being required to give an account of some of his alleged behaviour when in office. Openness. So secrecy and unnecessary restrictions on information should not be the approach that is taken. Honesty. And also leadership. So those in public life are expected to show leadership in applying these seven principles. So I'll run through them very briefly. Selflessness, integrity, objectivity, accountability, openness, honesty, and leadership. Those seven principles have been unchanged for over 25 years, and I think are quite widely recognized, not only in public service, but also to some extent also in private companies, because they articulate an approach to work, which I think has resonance more widely than just the public service. Which is not, of course, to say that everybody in the public service always operates in that way. So although they set a goal, they are very high level and quite abstract. And therefore, they are not themselves a code of conduct. The arrangement we have is that any particular part of public service, whether it be the cabinet, the ministerial team leading the government, whether it be the civil service, whether it be the health service or others, will have a code of conduct which is taking into consideration the seven principles, but which applies them to the specific circumstances of that organization. And it is that code of conduct which can then be used to measure the extent to which individuals are meeting their obligations and against which, if necessary, they can be judged. So they are not judged directly against the seven principles, they are judged against individual codes of conduct relevant to their particular circumstances. Most recently, there were concerns about the behaviour and the financial interests of a senior cabinet minister. And an investigation was undertaken into those allegations by the independent advisor on ministerial interests. And he was judging that cabinet minister against the ministerial code of conduct, which all ministers are required to adhere to. The outcome of that investigation was that the investigator believed and concluded that cabinet minister had failed in their duty
and the Prime Minister subsequently fired them, took them out of their job, and they are no longer a government minister. So that is an example of the system working well. But I would be over-optimistic if I were to say that the system always works well, but sometimes it can work exactly as planned. Lord Nolan's scheme for the management of public ethics envisages three key parts. Firstly, codes of conduct against which individuals and organisations can be held accountable. Scrutiny of the activities of those in public life so that it can be assessed as to whether they are meeting the necessary standards. And thirdly, and very importantly, education, which is to say that we cannot expect those in public life to know what is expected of them unless there is a process of education and induction so that it is made clear. And I will come on to that third element of the Nolan structure shortly. It's perhaps worth asking, what impact has my committee had over the 25 years or so that it's been in existence? We do not have hard power. We cannot make the government do what we think. We are advisory, and the decisions are for government. But in the course of the 25 years, the committee has recommended the creation of a number of standards bodies, which have been created and which are still operating today. So, for instance, the creation of a parliamentary commissioner for standards, whose job it is to look at the behaviour of members of parliament and to ensure that their behaviour meets the standards that parliament sets down for itself. So the parliamentary commissioner for standards as a role was created as a result of recommendations from my committee. The creation of an independent electoral commission over 20 years ago was the result of a recommendation from my committee. Before that, the management of elections rested to a large extent with local government, but the view taken by the committee was that there needed to be an independent commission whose job it was to ensure the integrity and efficiency of British elections. The Electoral Commission was created and I think would be seen as a great success. On the whole, there is considerable confidence in the integrity of the electoral system in the UK, according to public opinion polling. And that, to a large extent, I think, results from the work of the Independent Electoral Commission, ensuring that political parties cannot get their hands on the structures of the election. And also, as I previously mentioned, the important role of the independent advisor on ministerial interests, whose job it is to look at the behaviour of government ministers and the extent to which they are meeting the requirements of the ministerial code. And the ministerial code is owned by and is set down by the Prime Minister, but it is a public document and potential breaches of it can be investigated by the independent advisor. In the view of my committee is that that individual does not have as much independence of decision in setting up an inquiry as is required, but they are able, when invited, to make investigations. Most recently, our committee has undertaken a number of inquiries over the last 4 or 5 years. We looked at the impact of artificial intelligence on public standards, recognizing that increasingly artificial intelligence is going to be used to aid decision-making in public service. And therefore, we felt it was important to ensure, to be confident, that public standards as currently structured
would work when confronted with the use of artificial intelligence. We published a report on that 3 or 4 years ago. We have looked at some aspects of electoral funding. We have looked at local government standards, although to my regret, the government did not accept our recommendations in that regard, which is their right, but we believe that that was a mistake. And most recently, we have done a report which we call Leading in Practice. And the thinking behind that is that whilst rules and regulations and codes of conduct are very important, and that you need effective compliance mechanisms, that they only take you some of the way. And that for many people, the most important thing is creating an environment within institutions, within the civil service, within the health service, within the police service, which actually encourages and helps members of staff to act in ethical and appropriate ways. If you are working in an organizational culture which does not encourage thought about ethics, that does not make it clear what the ethical standards are, then you are much less likely to get compliance with the codes. And we have done a lot of conversations with people in the public sector, in the private sector, and in the charitable sector to seek examples of good practice in setting a strong ethical culture within organizations. And I'm pleased to say that since we published our report about a month ago, a little bit more now, we have been asked to speak to a lot of different government departments, the health service and others about ethical culture. And there are three key areas that we identified as central to setting and creating an ethical culture. The first was clarity. Is it absolutely clear from day one that somebody joins a public organization what the required ethical standards are? Because if it isn't clear, and if that is not made explicit, then it's not surprising if people don't know how they should behave. The second is consistency, that in the whole way in which the organization operates at the point of recruitment into an organization, at the point of induction when people are introduced to the work, as their performance is appraised, as information is gathered, management information is gathered about the performance of the organization as a whole and business units, is the ethical basis of the organization clear in all of those? If somebody is performing effectively in terms of delivery, but is acting in a way which is inconsistent with the values, is that reflected in their performance appraisal? So clarity, consistency, but also consequences. If somebody is not acting in accordance with the values, then there needs to be a clear consequence of that, whether that is a disciplinary consequence or whether it is retraining. It needs to be clear to people that there will be consequences. And it's also very important that there is the opportunity for people to voice their concerns. And we looked in some detail at how you create what we would call a speak up culture, a culture in which people felt they did not feel afraid to speak up about things that gave them concerns from an ethical perspective. My own background actually is as an intelligence officer. So I was the head of our British intelligence service, MI5. And in MI5, we actively sought a speak up culture so that people felt it was part of their duty to discuss and think about the ethics of what we were doing as an intelligence service. And certainly from my point of view, I felt that that was a very important part of ensuring that we didn't go down the wrong path.
So Leading in Practice is our most recent report. It's available on the internet at the website, the government site that that hosts the Committee on Standards in Public Life. And I encourage you to have a look at the questions that we pose for leaders at all levels. But I think that's probably all I should be saying now, but I am very happy to answer any questions or to hear any comments that you might have. And I hope very much that your conference will be a great success. Thank you very much. Moltes gràcies, senyor Evans. Demano disculpes al senyor Evans i, i als participants perquè crec que durant una breu estona no ha estat actiu el servei d'interpretació. A l'inici, senyor Evans, he fet una presentació del Comitè d'Estàndards i una presentació de vostè com a president i l'interès que teníem a conèixer la seva aportació, que ha estat la seva presentació, que ha estat molt enriquidora. Tenim una pregunta del senyor Morera que ens informa que existeix un comitè en l'administració del govern de Catalunya que fa la vigilància del comportament dels alts càrrecs i dels directius i en el disseny d'aquest òrgan el comitè està format per alts càrrecs, per funcionaris públics i darrerament s'han incorporat persones externes a l'administració. I ens demana si li sembla que és un bon disseny per fer la vigilància del comportament dels directius i dels alts càrrecs. Després també volia destacar, tal com ens deia en la seva presentació, que la web del comitè disposa de documents molt interessants i molt rellevants que poden enriquir el nostre coneixement sobre alguns aspectes. I darrerament hi ha una publicació rellevant, que és el document Leading in Practice. A nosaltres ens interessa molt conèixer quines són les recomanacions que es fan als càrrecs i als directius i a totes les persones que tenen responsabilitat en l'àmbit del sector públic, de les administracions públiques, per encoratjar els seus col·legues, els seus companys, els seus subordinats a adoptar uns estàndards i uns comportaments ètics. Quan vostè vulgui. Thank you. I think it's interesting. The fact that this committee that you mentioned has external members, I think is actually very important. And I believe that for two reasons. The first is that those who are not in public service have an insight and have an understanding that may help those in public service. We were struck by the very good practice that we found in some major companies on values, and this is an area of big investment. So it's not just those in public service who have something to say on this, and I think having external members is therefore very good, and it also provides a degree of democratic legitimacy, as it were. The other thing is the question of public trust. In recent years, the conduct committees in our own parliament now have introduced independent members onto their parliamentary committees in order to reassure members of the public that this is not people sitting, being, as we would say, judge and jury on their own cases. There is a feeling that all politicians are the same. And therefore having non-politicians as an important part of the conduct system, I think does provide some reassurance to public, to the wider public, that the system is actually working in a realistic way. So I think it's a very, very strong and positive thing. And my committee, you know, 5 out of 8 of us are not active politicians. And I think that's a benefit. We bring different experiences. I'm very grateful for the advertisement for our reports, which are on our website. We have quite a number of reports on various different aspects of
public standards that we have reported on in recent years. The Leading in Practice report does not make formal recommendations because we didn't feel that we wanted to say that there is just one way of creating an ethical culture. But what we have done is to pose a number of questions for those leading in the public service. And I have in front of me the report, and I'll just pull out a few of those questions, which, you know, we're saying to everybody who is leading in public service, ask yourself these. So for instance, the first question, how do the people in your organization know that you care about the principles of public life? How do you know that people across your organization are hearing a consistent tone from their managers in relation to the standards of behavior expected of them? Is your staff training specific to the ethical risks and challenges faced by your organization? Do the performance management processes of your organization give sufficient weight to how individuals deliver on their objectives, as well as the outcomes that are achieved? And is your board, your sort of executive board, clear on their role in relation to the ethical culture of the organization? So we think getting people to think about it in terms of their own organization is the best way, rather than firm, hard recommendations. Usually we do make recommendations. We decided to go on this occasion for questions in order to get people to think about their own circumstances. Thank you. I don't know whether there are other questions. Altres preguntes feien referència a la relació, però jo crec que ho ha comentat entre el comitè d'estàndards i els altres codis existents, el codi de bon comportament dels ministres, el Civil Service Code, el Police Code of Ethics i altres similars en l'àmbit de salut o en àmbits més especialitzats. Hi ha alguna relació institucional entre el comitè i els comitès que fan la vigilància d'aquests codis? We do not have a formal institutional relationship with the other bodies, but we do have an informal relationship. So I regularly hold an informal meeting with the head, for instance, of the Parliamentary Commissioner for Standards Office, the head of the Electoral Commission, the head of the Civil Service Commission, and others, so that we can be aware of the issues that are arising in different organizations. From time to time, you know, we are able as a committee, if we chose, to review, for instance, the functioning of the Electoral Commission or the other standards bodies. And when we do that, then obviously we would take evidence from those bodies. But on a regular basis, they are an integral part of their own organizations. So we engage with them, we talk with them, but we are not a regulator of their activities. Molt bé, senyor Evans. Doncs moltíssimes gràcies per la seva contribució. Animo a les persones participants a indagar en la web del Comitè d'Estàndards i li dono les gràcies. I passem a la següent ponència que impartirà la senyora Begoña Román. Moltes gràcies. Thank you very much. La quarta ponència és la que considerem més rellevant d'aquesta sessió d'avui i de la jornada, perquè hem estat parlant del Codi Ètic de Catalunya com si fos un personatge conegut i potser no ho és prou. Fins ara hem vist el seu ecosistema polític de gestió, referent concret com és el Comitè d'Estàndards de la Vida Pública al Regne Unit, però no coneixem exactament quina és la identitat, els orígens, les característiques, el sentit, la funcionalitat, el valor que té el Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. La Begoña Román, com a experta en ètica aplicada i en entorns professionals i organitzatius,
i també especialment com a membre de la per a l'elaboració del com a membre del comitè per a l'elaboració del Codi Ètic de Catalunya, és la persona més indicada per explicar-nos què és aquest codi. La Begoña Román és doctora en filosofia per la Universitat de Barcelona i professora en aquesta universitat. És presidenta del Comitè Ètic d'Ètica dels Serveis Socials de Catalunya i vocal del Comitè de Bioètica de Catalunya i és membre també del grup consolidat de recerca de la Generalitat que es diu Apòria, que és filosofia contemporània, ètica i política. I, com he dit, ha estat membre del Comitè per a l'elaboració del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. Begoña, endavant. Hola, molt bon dia. Se'm sentiu bé? Espero que sí. Sí, et sent perfectament. Molt bé, moltes gràcies. Bé, primer de tot, deixeu-me començar presentant les meves consignes i els meus conflictes d'interès. Jo soc membre d'aquelles 22 persones que van participar en la primera elaboració d'aquest codi. Per tant, al ser part, jo crec que és un molt bon codi, i això sona a narcisisme, però després d'aquests anys d'haver-lo deixat aparcar i aquests dies que tornava a treballar, dic, crec que vam fer una bona feina. Per tant, presento el meu conflicte d'interès, que és la meva parcialitat a favor d'aquest codi perquè vaig participar en fer-lo. Però no només perquè hi ha un conflicte d'interès, soc jutge i part, sinó que jo vaig a fer aquí un exercici de defensar aquest codi, perquè és que jo, quan vaig acceptar participar en aquest comitè que anaven a redactar el codi per a servidors públics de Catalunya, jo m'ho creia i m'ho continuava creient, però és que, a més, presento les meves consignes. Soc servidora pública, treballo en una universitat pública, però, a més, és que el necessitem. Necessitem aquest codi. I el que vaig intentar explicar-vos és per què el necessitem i com, i aquest era l'encàrrec que se m'havia fet, com el podem aterrar, no? Aquesta jornada estem pensant en això, ja el tenim més o menys fet, està consensuat, doncs anem a veure com l'aterrem. Com sabeu, l'objectiu d'aquest codi era presentar perdoneu, l'objectiu de la meva conferència ara aquí és, per una banda, tinc tres objectius, per una banda, presentar-vos aquest codi, el seu contingut, però sobretot el seu valor. I el seu contingut és part del seu valor, però no només. El procés com el van fer i ara el procés de divulgació que estem fent. Perquè és un codi que volem que sigui viu i estigui viu. Que creixi, que se regeneri. La segona finalitat, una vegada us he presentat el codi, la segona finalitat és explicar-vos per a què van fer aquest codi d'aquesta manera. I la tercera, que serà la més llarga i la més important, jo vull donar, aquí m'han dit, apunts. Jo diria, vull donar idees, però més enllà vull donar ànims per reviure'l, per viure'l, per realitzar-lo, per baixar-lo al dia a dia de servidors públics. Fer-lo present, fer-lo present. I això passarà, i aquesta serà la part més important, per conrear, tenir cura i, per tant, fer una cultura ètica i que hauria de caracteritzar a les persones servidores públiques i a les organitzacions. Dit això, vaig a dividir la xerrada en tres parts, intentant contestar a aquesta pregunta de la jornada de com aconseguir que el codi ètic del servei públic sigui present en el dia a dia i convenceu-vos del valor del Codi Ètic del Servei Públic de Catalunya. I per la primera part, per tant, és parlar del valor dels codis de valors, dels codis ètics en general. Primera part. La segona part vaig a dedicar-me al valor d'aquest codi de servidors públics. I la tercera, concretaré, i serà la més llarga, en com. Com aterrem a la vida pública aquest codi. I donaré idees i ànims i animar-vos a posar en marxa algunes de les iniciatives que citaré. Vaig a la primera part. Els codis, en general, neixen perquè hi ha un oblit o una desorientació.
donem per suposat que compartim supòsits bàsics. I això avui en dia no és així, per una senzillíssima raó. Primera, perquè la nostra és una societat tecnificada, digitalitzada i, per tant, accelerada. De manera que no podem donar per suposat que les coses se mantenen intactes, que supòsits bàsics se mantenen intactes amb tant de canvi, que no és superficial, que no només és de tècnica, perquè la tècnica canvia el context, canvia les relacions. Per tant, viure en una societat tècnica digital accelerada fa que haguem de tornar a fer explícits, subratllo l'expressió, fer explícits els valors pels quals es volem caracteritzar. Perquè en aquesta societat accelerada no podem donar per suposats els supòsits bàsics. Bàsics entesos en la base, la fonamentació, la legitimitat, la nostra raó de ser. Però a més, que hi ha un donar per suposat i això genera un oblit i l'oblit genera una desorientació. Per això veureu que una paraula que surt molt en la presentació del Codi Ètic, del nostre equip Codi Ètic de Servidors Públics, és que l'objectiu principal del Codi és orientar l'actuació dels servidors públics des de la clau dels valors. Doncs deixeu-me insistir en per què cal orientar. Doncs perquè efectivament pensem perquè tenim problemes. És a dir, és un codi que té un tarannà pragmatista, és a dir, de servir, d'utilitat, de resoldre els problemes que tenim, que són d'oblit i de desorientació dels supòsits bàsics i hem de fer-los explícits. Però és que, a més, aquest, el valor de fer codi de valors, el valor aquí, primer, el valor de tenir valors, aquell eslògan del Barça, no? El valor de fer codis de valors, rau en un coratge. Un coratge i un lideratge de dir, donat que ho hem oblidat, anem a fer un exercici de memòria de què és allò que ens hauria de caracteritzar i que hem de recuperar si és que en un seu dia ho vam perdre o hem de crear si és que en el seu dia vam oblidar i vam desconsiderar que havíem de regenerar determinats processos de l'administració pública. El valor de tenir valors, el valor de fer codis d'ètica de valors, rau en aquesta fortalesa, en aquest coratge i en aquest parar-se a pensar cap a on anem, on estem, reconeixent tots plegats una miqueta la desorientació, la desmotivació i la desafecció que tenim ciutadans respecte d'allò públic. Però, a més, també és un valor molt potent el valor de tenir valor d'aquesta idea i iniciativa de fer codis d'ètica, sabem que fer-ho explícits implica discutir-los. Discutir a què ens devem, discutir en què ens comprometem i, sobretot, perquè són codis de valors i, per tant, d'ètica, per què ens volem caracteritzar. Ens orienta, ens inspira i es anima. Per això serveix un codi de valors. Per què té aquesta capacitat un codi de valors? Primera, perquè ja sacseja unes certes inèrcies, se fa ressò del diagnòstic, hem oblidat, hem sent desorientat, hem desconsiderat, en aquest fer, ens parem a pensar el ethos corporatiu, el ethos organitzatiu, el ethos dels servidors públics, independentment de l'organització en la que estiguin. Després parlarem del valor d'aquest codi ètic. Ara estic parlant dels codis en general. Per què creiem que té valor aquest exercici i reflexió? Perquè ens aturem a pensar plegats sobre cap a on anem, el diagnòstic del nostre temps, i això a vegades ens oblida perquè estem molt, molt, molt endinsats en una dinàmica massa accelerada. Però també volem saber per què ens volem donar a conèixer, per què som coneguts, per què som reconeguts i hem de dotar-nos d'un cert aire de família. Cadascú és del seu pare i de la seva mare, però al servidor públic l'hauria de caracteritzar un aire de família. Per què fem codis de valors, organitzacions en general? Perquè volem que hi hagi unes característiques que ens identifiquen. Això vol dir ethos. I què són els valors? Doncs precisament els ideals pels quals ens volem caracteritzar. I com a ideals serveixen de brúixola per a orientar. Però per a inspirar què? Accions. Per inspirar què?
avaluacions sobre la coherència de les conseqüències de les nostres accions en aquests contextos, la coherència en la nostra missió, i per tant també per animar-nos a trobar la motivació per la qual ens vam ficar en aquesta organització o en aquest codi de valors. Per tant, el valor de tenir codi de valors rau en un exercici d'atrevir-se a parar-se i a pensar plegats, acceptant el diagnòstic de la nostra oblit, de la nostra desorientació, i posar-nos a fer un procés deliberatiu de priorització, d'explicitació participat. Per tant, un bon codi d'ètica, un bon codi de valors, requereix que el procés de fer-lo, ja sigui molt participat. No es tracta de que uns facin el codi i els altres se dediquen a complir-lo. Perquè aquesta és la gran diferència entre un codi de conducta i un codi d'ètica i un codi de valors. En el codi de conducta et poden obligar a fer. Això és el que has de fer. En un codi de valors no anem a buscar que ho facis. Som més ambiciosos, en el bon sentit de la paraula. Volem donar-te raons per fer-ho. Podem obligar a la gent a fer, però no podem obligar a la gent a voler-ho fer. I el que nosaltres volem és que ho vulguin fer. Per tant, no només inspira dient has de fer això, no dictamina, inspira, orienta i anima, perquè no volem que només facis, volem que ho vulguis fer. Perquè quan es fan les coses sense conviccions, sense raons, sense saber per què, l'acció se ressenteix i la qualitat de l'acció també. Per això, un codi de valors en general. Vaig ara al segon punt. Vaig ara a l'important punt de aquest codi de valors. I quan vam fer aquest codi de servei públic de Catalunya, el codi ètic de servei públic de Catalunya, a mi m'agrada que el tenim publicat dient un codi de valors. Evidentment, amb tota la humilitat, vam fer aquest, el vam obrir després a una discussió de distintes esferes, primer d'experts, després a ciutadania i servidors públics. Per tant, el procés participatiu fa que aquest sigui un codi, però com és un codi de valors comú, aquesta és la primera peculiaritat, és un codi de valors comú, és una proposta, avui el tenim aprovada, però si és un codi viu, haurà de rebre afegitons, haurà de rebre algunes correccions de duplicació. Jo ara que m'ho mirava deia, mira, alguna cosa la corregiria, no insistiria tant aquí, ja crec que ho posaria en una altra part. Millorarem la redacció, ampliarem contingut de coses que ens han oblidat. Jo, per exemple, hem parlat, en aquest codi parlem dels mitjans de comunicació, però no parlem de tota la qüestió de les xarxes socials i com se transformaran els mitjans de comunicació d'una altra manera, que no seran típicament les rodes de premsa de periodistes clarament documentats. Tot això canviarà molt. Per tant, haurem d'anar ampliant. Aquest és un codi de valors i anirà canviant. Hi hauran altres, però en la mateixa línia, en el mateix aire de família. Però és un codi de valors comú. I aquesta és la gràcia i la dificultat, perquè és comú a tots els servidors públics independentment de la titularitat de la institució en la que tu desenvolupes el teu servei públic. És a dir, es dirigeix tant a tot tipus d'administracions, també a les universitats, en la que jo, per tant, em trobo involucrada, però també a totes les institucions privades que exerceixen serveis públics. Per tant, aquí hi ha una varietat immensa i que encara variarà més en la col·laboració público-privada de què entenem per serveis públics, no? I a més, és un valor de valors comú a totes les persones involucrades, físiques i jurídiques. Per tant, en aquesta segona part, crec que al ser un codi viu, és un, no serà el definitiu, anirem contínuament refent-lo, però és de valors comuns, i aquest és el punt, i aquesta és l'originalitat. Perquè és un marc genèric que teníem el risc de que ser tan genèric després no baixés, i això és el que intentarem fer ara en totes aquestes iniciatives que estem fent. Per tant, el ser valors vol ser, com estic dient, propositiu, no reactiu. Si hi ha una cosa bona d'aquest codi és que abunda lo inspirador, abunda lo propositiu
i molt poques vegades diem esquivar, evitar i és, per tant, un tarannà més reactiu. És una brúixola, és un punt de partida, no és un punt d'arribada i així ho diem, però sobretot ve a omplir un buit, un vació, i a gestionar un problema. Quin buit i quin problema? L'ètica aplicada també a la millora de les institucions i dels servidors públics neix per a resoldre problemes, per anar resolent problemes que són complexos i, per tant, històrics. Van canviant i anem buscant solucions d'avui i dintre d'un temps ja no seran tan bones solucions. Quin és el problema? Que no hi ha consciència de servidor públic i alguns que ho tenen són perquè són funcionaris. No estem parlant de només el funcionari i, per tant, hi tenim l'estatut de funcionari. No, no. No estem parlant només del funcionari. I no hi ha consciència de servidor públic més que en alguns quants que són funcionaris. No estem parlant només de funcionaris. Aquest és un problema. No hi ha consciència de que aquesta persona, aquesta institució, és un servidor públic, perquè com que és una persona jurídica privada. Però també moltes institucions públiques no tenen consciència de servidor públic perquè ho han oblidat. Recordeu? S'han desorientat sobre quina és la missió del seu servei. I per això neixen models estranys, que jo sempre m'agrada posar-lo de relleu, el model d'atenció centrada en la persona. Diuen en unes residències, en un hospital, en les universitats, en les administracions públiques. Nosaltres estem centrats en la ciutadania. Clar, calia fer-ho explícit, però la primera sorpresa és, bueno, i en què estàveu centrats abans? Perquè se'ns havia oblidat que som servidors públics. Aquesta falta de consciència. Però també aquesta visió del servei públic com burocratitzat, no? Amb aquesta mentalitat buròcrata que ha generat desafecció. I nosaltres venim aquí a parlar, i en parlarem i molt, de vocació. Clar, de vocació, de servei públic, de lleialtat. I parlem d'unes paraules que estan de moda, que són claríssimament old fashion. I descobrim el valor de les coses quan les estem perdent. Per tant, jo no estic parlant de la burocràcia, no estic parlant del funcionari, estic parlant, a més, de les administracions, en aquest codi, de les administracions a tots els nivells, de totes les entitats privades prestadores de serveis públics, i, per tant, estem parlant de la missió del servidor públic. Missió, que, fins i tot una paraula com molt així, molt profètica, que amb freqüència s'ha convertit en un eslògan publicitari. Quin és el buit que tenim que omplir amb aquest codi de valors comuns a totes les persones involucrades, no només implicades, involucrades, amb aquell famós acudit entre estar implicat i estar involucrat. El buit és que tenim codis professionals, que tenim codis deontològics, que tenim codis organitzatius, que tenim codis de conducta, en els darrers anys han proliferat, però no teníem, el buit és, no teníem de tots els servidors públics. Aquest codi és el marc general, la quadrícula on tots hem de fer el nostre joc amb tots els codis que ja tenim i altres que podem venir. Per tant, la gràcia és que ve a omplir un buit i haurà de complementar-se i conciliar-se en tots aquests altres codis més concrets, més específics, més parcials, però sempre dintre d'aquest aire de família de tots els servidors públics. Efectivament, en aquest codi, el centre està en la ciutadania. I a mi m'agrada recordar que la pregunta és al servei de què, qui posem el nostre cervell com a servidors públics, a la ciutadania. I ciutadania públic, servei públic, som tots. Si fem una ullada a la presentació, fixeu-vos quin és l'objectiu d'aquest codi. Ja us he llegit la primera part. L'objectiu principal del codi, i el meu aquí ara, és orientar l'actuació dels servidors públics des de la clau dels valors. Però diu, reforçant d'aquesta manera la integritat de la seva actuació. Integritat vol dir que sigui tot una peça.
sigui una cosa compacta, que no tingui forats, que no tingui, diguem-ne, que no se desfaci, que no se corroeixi, que no se, sinó compacta, sòlida, íntegra. Reforçant d'aquesta manera la integritat de la seva actuació i contribuint així a impulsar, i aquí anem al tema, la millora. L'objectiu és la millora del servei públic, una, la millora de la qualitat democràtica, dos, fixeu-vos, i ara ja no parlem de millora. Parlem, i la recuperació, aquest era el problema, i la recuperació de la confiança de la ciutadania en les seves institucions. I avui jo afegiria, i la recuperació de la consciència de representació en tant que servidor públic a el servei a la ciutadania. Però, a més, era molt important tenir en compte que assolir aquest codi ètic, assolir aquesta legitimitat, aquesta inspiració, no es podrà aconseguir sense fer un llarg procés de difusió, una, aquestes jornades volen fer això, difusió, dos, de coneixement, després parlarem de com donarem a conèixer, tres, anem aprofundint, interiorització, jo parlaré d'apropiar-me-ho, fer-me-ho meu, fer-me-ho nostre, i d'assumpció, d'assumpció. Jo l'exerceixo. Doncs bé, resulta que quan van fer aquest codi van dir aquest codi té una sèrie de característiques, té una sèrie de característiques, de les quals vaig a dedicar-me, dels cinc que hem posat, vaig a dedicar-me a algunes, i a més, té cinc aspiracions, de les quals vaig a dedicar-me a algunes quantes per presentar claríssimament el codi abans d'entrar-hi en la seva estructura. Mireu, aquest codi, claríssimament, ja ho hem dit tota l'estona, és inspirador, però a més vol ser pedagògic, i això és molt important, que s'entengui, que sigui amable, que no sigui farragós. Però a més, volem que fos fruit d'un conjunt de gent, no d'algú il·luminat que fem el codi o tres o quatre acadèmics que fem el codi. Vam començar 22 persones, però després ho van ampliar més experts, ho van ampliar la ciutadania i, per tant, va ser col·legiat i aprovat per unanimitat. Però, a més, no volíem fer una cosa, insisteixo, farragosa, feixuga, on infoxiquem i, en comptes d'inspirar, ja carreguem amb lectura farragosa. El van fer el més sintètic perquè sabia que era un codi marc i no era un codi de conducta. I a més, volíem que fos el punt de partida, no el punt d'arribada. Això era el que volíem. Per tant, quan diem aspiracions, que estiguin totes les persones, que se sentin interpel·lades, que se sentin cridades, animades, no només controlades o vigilades o exigides, animades, aquesta és la idea fonamental, totes les persones que són servidores públiques, però volíem un punt de partida. I el que haurem de fer, i aquesta és una part essencial, l'haurem de concretar, l'haurem de desplegar en processos de formació i de socialització. Primer punt, en processos de formació i socialització. Haurem de llegir-lo i comentar-lo. Haurem de fer sistemes de control i seguiment. Haurem d'estimular lideratges ètics per a parlar d'aquest codi. Haurem de crear sistemes de promoció laboral, això li donaré molta importància després, que tinguin en compte aquest marc, aquests valors, i, evidentment, haurem de fer construccions d'auditories, i afegeixo, perquè detindrem això, i farem tallers de bones pràctiques i farem memòries de fires de bones pràctiques d'innovació, de detecció i de regeneració. Volem que el codi sigui una eina. Volem que sigui una eina que orienti, evidentment, i aquest és un tema molt important, clar que sí, als servidors públics, i després veurem la seva estructura, i a les administracions i a les organitzacions. No, també a totes les relacions, per això el codi hi ha una part, el punt 3, que és totes les relacions, ara m'he de dir això, però vaig al tema més important ara. I que orienti a la ciutadania. És a dir, nosaltres hem de donar a conèixer el codi també a la ciutadania, perquè la ciutadania també necessita una pedagogia. Volem que sigui un punt de partida i una eina també pedagògica. Recordeu, què vol dir? Que hem de saber què espera de nosaltres la ciutadania.
què espera de los servidors públics la ciutadania, i a nosaltres ens agrada que ho esperi, perquè és de dignitat, és de justícia, és de coherència, està en línia amb els nostres valors. Però haurem de dir-li a la ciutadania, quan detectem que la ciutadania espera de les seves servidors públics determinades expectatives que no són correctes. I, per tant, què espera la ciutadania de nosaltres que no està en línia amb els nostres valors i, si ho espera, està mal esperat? Haurem de dir-los que això no ho poden esperar, perquè la ciutadania no és clientelar. Però la més interessant, haurem de dir-li a la ciutadania, educant també en aquesta pretensió pedagògica, en aquest codi, ei, ciutadans, que volem donar-vos això i nosaltres volem donar-vos això i la generositat genera. I el servidor és servidor, generós i, per tant, genera, perquè té vocació de servei, li diem a la ciutadania, us hem generat això i vosaltres no ho esperàveu de nosaltres, perquè volem recuperar la confiança en el servei públic. Per tant, amb aquestes aspiracions, en aquest desig de fer-lo aterrar, de tocar de peus a terra, de realitzar-lo, de convertir-lo en real i no merament en una brúixola, sinó que efectivament orienti les accions perquè sigui de debò, vam pensar, i us asseguro que vam estar molt de temps pensant el codi, en quatre eixos. I si us recordo aquests quatre eixos i anem al índex del codi, veureu que l'estructura ja és tota una declaració d'interessos. Nosaltres vam pensar, el servidor públic ha de treballar en quatre eixos. I vaig aturar-me en el segon i en el tercer, perquè són, perdó, en el primer i en el tercer, perquè, contràriament al que podíeu pensar, per mi, són prioritaris en aquest procés d'avui. No vull dir que els altres no ho siguin. I m'explico. Quins són aquests quatre eixos? El primer eix són valors inherents al servei públic. Inherents al servei públic. Me dona igual si és el servei del segle XXI, si és el servei espanyol, si és el servei australià. És inherent al servei públic. I quan jo entro al servei públic, jo he d'ajustar-me, i ve de justícia, he d'acceptar que això forma part de la idiosincràsia, de la identitat del servei públic. Perquè són inherents, són béns intrínsecs. Jo no puc entrar i canviar aquests béns intrínsecs. El posaré al dia, el transformaré, però són béns intrínsecs. Si aquests no els tinc en compte, no estem parlant de serveis públics. Per això aquest és un primer punt que li vull donar importància. I el inherent al servei públic és la millora del benestar de les persones i el progrés, evidentment, en la llibertat, en la pau, en l'estabilitat, en la prosperitat de la comunitat. No? És inherent al servei públic, està centrat en la ciutadania i respondre del bé comú, de l'interès comú. I vaig donar molta importància a aquest eix. Perquè jo puc triar si sóc servidor públic o no, què tipus de servidor públic, però no puc triar quins béns són específics del servidor públic. Sóc jo qui, a l'entrar en el servei públic, accepto aquest servei públic. Jo no creo els valors del servei públic. Jo decideixo ser professora, decideixo ser metgessa, decideixo ser regidora, decideixo ser personal d'administració i servei en aquest ambulatori o en aquests serveis socials bàsics, que és el món que jo me conec més. Però jo no decideixo quins són els béns inherents al servei públic. I això és el que és important tornar-los a recordar. El segon eix és l'actuació dels servidors públics, l'actuació dels serveis públics. Evidentment, i aquí no podria sortir altra cosa que la vocació de servei, després em parlaré una miqueta, la professionalitat i la confiança, i en la confiança pública. Però, tot i que m'aturaré un momentet en aquest eix, no serà el que més m'aturaré, perquè aquest és el que, a primera vista, tothom té molt clar. Perquè quan sap que és persona al servei públic, la seva ètica professional, que ja tenim bastant desenvolupades les ètiques professionals, ja, en línies generals, la gent té consciència de la seva deontologia professional. Moltes vegades hem sabut distingir entre l'ètica personal, l'ètica professional i l'ètica organitzativa. Però no sempre hem tingut en compte l'ètica cívica al servei de la ciutadania. Per tant, normalment, l'actuació del servidor públic se sol complir més o menys, però des de l'ètica professional, o com a molt des de l'ètica dels codis de l'organització,
i aquí la llegim en clau del servidor públic, però aquesta no estava tan necessitada d'explicar. Però hi ha el tercer punt, que és, juntament amb el primer, el que més m'aturaré, que és essencial per mi, que són les dimensions relacionals dels servidors públics. Perquè jo sóc jo i la meva circumstància. Perquè els codis professionals són molt... Jo tinc consciència dels meus deures com a professional, jo tinc consciència del meu servei públic, però sóc jo, jo i jo, autorreferent, autocentrat i en la meva consciència. Avui en dia no se treballa bé, sinó se treballa relacionalment en xarxa. Jo sóc jo i les meves circumstàncies. I les principals circumstàncies dels servidors públics és les relacions que han d'establir per poder fer bé el seu servei. Per a no dividir el ciutadà en distintes finestretes i, per tant, divideix i venceràs, per a no augmentar els tràmits, jo necessito treballar molt les dimensions relacionals. I jo crec que aquí hi ha una gran originalitat del codi aquest. Entre el valor d'aquests valors, el valor d'aquest valor, a part del coratge, la fortalesa i el lideratge, està l'originalitat. És un codi que recupera els béns intrínsecs del servidor públic, no els dona per suposat, i recupera les dimensions relacionals. El quart eix són les organitzacions responsables del servei públic, és a dir, on els professionals treballen, les distintes unitats. Deixeu-me que m'aturi en aquest primer eix, inherents al servei públic. Ens recorda que el servei públic està a disposició, es posa a disposició del bé comú i de l'interès general. Del bé comú i de l'interès general. Per tant, la meva ètica personal com a servidor públic o la ètica personal de la ciutadana a la que me ve demanant una preferència no és l'objectiu. Ho he dit moltes vegades, l'objectiu dels servidors públics no és la felicitat de la ciutadania. És evidentment que millor si ho podem fer, però una preferència d'un ciutadà hauríem de dir-li que no si no està en línia amb allò que anomenem bé comú i interès general. Clar, i aquí ve la gran pregunta. I això del bé comú i l'interès general, què és? Aquí se diuen moltes coses, eh? De què és el bé comú i l'interès general. Però, a més, està centrat en les persones, que és el públic. Com deia el Josep Pla, l'adjectiu és més important sovint que el substantiu. És servidor públic. És a dir, el públic, l'adjectiu servidor del públic, l'adjectiu o el complement del nom, és el que matisa, és el que li dona la gràcia i la identitat. Són les persones, la raó de ser, la que te fa realment l'encàrrec, la legitimitat. I això es fa des de l'ètica cívica. No només des de l'ètica personal del servidor públic, no només des de l'ètica personal del ciutadà, potser està mal educat respecte de lo que pot esperar de l'administració, el que no pot ser, no es pot ser, i el que fa tot el que pot no està obligat a més, i així s'hauria de dir a l'administrat, a la ciutadania. No es fa ni des de l'ètica personal de servidor o ciutadania, d'un ciutadà, no es fa merament des de l'ètica professional, que haurà d'estar alineada, no es fa només des de la unitat, des de l'organització on tu treballes, sinó que es fa des de la ètica cívica, que parla de la dignitat inherent a qualsevol persona en qualsevol lloc, en qualsevol moment, i per tant des de la justícia. I ho fem des d'una dimensió de lideratge compartit. No només com a títol personal, sinó des de la unitat, perquè tu ets representant de la institució i de l'administració o del servei que tu representes. I això, insisteixo, me precedeix i seguirà una vegada jo com a servidora pública hagi marxat. Per tant, aquests béns intrínsecs no els trio jo. I no està en la meva potestat dir si jo vull aquest servei públic o no. Està inherent al servei públic. Són, diguem així, necessaris. No són contingents, no són fruit d'una elecció sobre el tipus de professional que jo vull ser i el tipus de servei públic que jo vull ser. Són inherents al servei públic. Pel que fa al segon eix, a l'actuació dels servidors, hem de recordar que el servidor públic té una causa superior a la seva pròpia professió. Està al servei i poden haver-hi conflictes d'interès.
Quan parlem de l'actuació del servidor, ha de veure que entre aquestes quatre ètiques, la seva personal, la seva deontològica o recerca de la carrera professional, de l'excel·lència professional, de la seva ètica organitzativa, l'ètica cívica està per sobre i aquest codi de servidors públics te recorda que poden haver-hi conflictes d'interessos. Quan hi ha conflictes d'interessos, quan jo prioritzo el meu benestar personal i la meva carrera professional, o fins i tot el prestigi de la meva organització on desenvolupo la meva tasca, la meva universitat on jo desenvolupo un servei públic, per sobre del servei públic. Poden haver-hi conflictes d'interessos, són inevitables. El que ens recorda aquí aquest codi ètic amb la vocació de servei és que la professió, que en alemany vol dir beruf, i per tant vocació, respon d'un encàrrec que no te fas tu, sinó que te fa un altre. Per tant, l'actuació del servidor va dirigit a allò comú, aire de família, a totes les administracions públiques, a totes les entitats privades que fan serveis públics, a totes les universitats, i cadascú és del seu pare i de la seva mare, amb distintes tradicions, amb distints còdics, cadascú del seu pare i de la seva mare. Però hem de mantenir, i això és el que pretén fer aquest marc d'actuació dels servidors, hem de mantenir un aire de família. I aquí tots mantenim un aire de família que és aquest marc comú. Però vaig al tema el relacional, que és la part més llarga, és el text més llarg. I crec que és, juntament amb el punt 1, del més original del codi. I diu, no només vam dedicar-nos a pensar les relacions del servidor públic amb altres persones, en concret, amb altres persones a nivell intra i interorganitzatiu, amb els càrrecs polítics, càrrecs electes i persones directives, amb els grups d'interès, amb la informació pública. Per tant, també parlem de coses. Parlem de la relació amb la informació pública, la qüestió de la transparència i de la confidència. També parlem amb altres persones i amb altres entitats, amb els mitjans de comunicació. Però altres coses que vam incloure en les relacions, ens relacionem amb persones i amb coses. Coses com ara l'entorn sociocultural, el patrimoni cultural i el planeta, el medi ambient, no? I allà parlem, en el medi ambient, parlem de les tres R's, de reduir, reciclar i reutilitzar. Parlem de la importància de lo intraorganitzatiu, de col·laborar. I per últim, parlem en un quart moment de les organitzacions on estan els servidors públics. I les organitzacions han de, efectivament, pues, ho diem molt, molt més sintèticament, però hem de garantir la suficiència de professionals i recursos materials, el retiment de comptes i, de tant en tant diem, i la mesura de protegir l'alertador, etc. Però vaig a dedicar-me un momentet a alguns tòpics que surten contínuament al llarg d'aquests quatre eixos. Alguns tòpics. Surt contínuament confiança. Surt contínuament lleialtat. Surt contínuament participació, responsabilitat. Molt qualitat, coherència, alineació, accessibilitat universal. I ho diem bastantes vegades del ús, però també del contingut, per no infoxicar. I, per tant, anem contínuament, per una banda, donant idees, però, sobretot, anem creant sense and sensibility. Sensatesa, donant raons de per què aquests són els valors, per què ens volem caracteritzar d'això, però també anem donant qüestions de sensibilitat moral. I parlem d'empatia, i parlem de cortesia, i parlem de calidesa. I això és especialment important perquè no només donem idees, sinó també donem raons per a creure'ns, per animar-nos a entrar-hi. Vaig a entrar-hi en la tercera part, que serà la que me portarà el temps que em resta, que és, bueno, molt bé, deia Nietzsche, qui té un per què suporta quasi qualsevol com. No podien començar amb el com, aterrar-lo. Necessitaven explicar el per què. Ja hem dit, la millora qualitat democràtica, recuperar la confiança. Ara, qui té un per què, suporta qualsevol com. Anem a fer com fem això d'aterrar-lo. Aterrar-lo vol dir tocar de peus a terra, no crear el terror. Volem que sigui friendly. Mira,
La primera cosa que podem fer és tenir consciència de que això és una cultura ètica. I com que tota cultura cal abonar el terreny. I aquest codi són les llavors. Aquest codi necessita un terreny, s'ha d'abonar, s'ha de regar amb les aigües que tinguem, s'ha de tenir cura. Per tant, el primer que hem de fer és crear una cultura ètica. I dintre aquesta cultura ètica estan els comitès, estan els codis, estan les auditories, però el primer que podem fer amb aquest codi és inspirar argumentari. És a dir, que cada vegada sigui més freqüent que se'l citi. Que no només es posin, que no només se posin lleis, que no només se posin ordenances quan s'argumenta per què una política pública o una decisió. Que només se digui segons l'ordre tal, segons el decret llei tal, segons l'ordenança, segons el reglament, no, no, o també segons el codi del servidor públic. Primera cosa que podem fer és citar-lo. Però per què citar-lo? Per argumentar per què prioritzem unes coses i no unes altres. I dir que nosaltres hem prioritzat aquest valor del servidor públic. I, per tant, hem començat a enraonar de per què fem unes coses o unes altres sota el paraigües d'aquest marc. Per tant, dona idees. És a dir, el farem servir perquè també discutirem si el teu argument està més alineat amb aquest valor o serveix més valors del codi que la meva proposta. És a dir, a l'hora de discutir dos arguments i tots dos inspirats i citant el codi perquè se converteix en un argumentari legitimador de quin és el millor servei públic, discutirem en una política o en una decisió que tu proposes, que jo proposo, quina està més alineada en aquests valors, qui la vivifica més aquell valor. Però tercera, haurem de formar a la gent des d'aquest codi. Això què significa formar a la gent des d'aquest codi? Que quan una persona entra nova a una institució pública o que té servei públic, malgrat que sigui privada, no donem per suposat que coneix el codi. I no donem per suposat que donant-li el paper ja té el codi. No, no. És que es tracta de comentar el codi i de fer comentaris a nivell organitzatiu de dir, escolteu, aquí se diu això. Quan estem formant els futurs empleadors, servidors públics, caldrà tenir en compte per a que quan se discuteixen, i ara posaré un exemple, quan se discuteixen determinades problemàtiques, se vegi si la proposta A o la proposta B i si estem formant gent per a assistir a aquest tipus de persones que s'han de relacionar amb aquest tipus de persones, què diu el codi d'això? Per exemple, dos idees. El teletreball i la relació amb els mitjans de comunicació, per exemple. Podem discutir si és millor dos dies de teletreball o cap o una. Com hi ha tal varietat de servidors públics, podem dir, bueno, pues a partir d'ara poden haver-hi dos dies de teletreball, no? I en aquesta institució, els treballadors han considerat que són dos dies de teletreball, alguns fins i tot podran dir i que aquests dies són arbitraris, s'estria cada persona, o l'organització diu, no, no, els dimecres heu de venir tots perquè ens hem de trobar tots, hem de veure, no? Però resulta que, malgrat que tu t'has centrat en que el treballador ja hi ha un clima laboral i que són molt eficaços, tant poden treballar com no treballar, i reduïm l'impacte mediambiental perquè reduïm... I pots fer moltes lectures en línia amb el codi, però si resulta que quan arribo a la ciutadania m'han augmentat les queixes perquè hi ha una determinada població que mai està en presència la persona a la que ella vol, si resulta que el tipus de servei públic que jo dono no és tan bé com en l'altre lloc on teletreballaven així, i aquí no funciona... Doncs jo hauré de discutir en la formació de la meva gent quina és la nostra missió i com estem sent servidors públics i en aquest context, en aquell poble, amb aquell nivell d'envelliment, de bretxa digital, no puc senzillament dir que el que s'hi va funcionar en aquest ajuntament o en aquesta escola o en aquest hospital ens pot funcionar també aquí a altra. Quan jo estic discutint sobre el teletreball, jo he de veure si el teletreball no va en contra dels béns inherents al servidor públic.
que me deixa, per exemple, fora a determinat col·lectiu, que m'enderrereixi les llistes d'espera, que aquest servei no pot ser de cap de les maneres teletreball perquè ha d'haver-hi una persona física i no només una intel·ligència artificial. I tot això m'ajudarà a argumentar i a formar la gent de per quina raó avui no podem fer encara teletreball com algú pretenia. Segon exemple. Per això et dic la formació i l'avaluació. Des d'on avaluem la política del teletreball? Des de només el content i la satisfacció dels que treballen? Només des del compte de resultats? O també des de la llista d'espera, des de la satisfacció o des de, anem a tema, silencis que clamen al cel de gent que ja no ve? Segon exemple, mitjans de comunicació. Bueno, una institució ha de relacionar-se amb els mitjans de comunicació. Però si tu ets servidora pública, no només has de donar-te com a servidora pública posant el logo de la teva institució i jo dic, com que és la meva institució i jo soc servidora pública perquè faig serveis públics, però tinc una entitat privada i poso tota l'estona el logo de la meva institució i jo decideixo amb quins mitjans de comunicació sí, perquè són adients a la meva ideologia de col·legi o d'hospital i no m'ha agradat rebre aquests. I aquí el codi ètic et diu que això no ho pots fer, perquè en tant que servidor públic, les teves enemistats personals estan per sota, perquè és un conflicte d'interès, de... I quan me relaciono als mitjans de comunicació, i aquí ho diem, no puc dir i no hi haurà roda de premsa. Perquè no, els mitjans de comunicació no pots anar en contra de la deontologia professional. Que dius, i per què fem una roda de premsa i després vostè no hi haurà una conversa. Aquí hi ha molts temes a discutir quan prenem decisions de que això no està en línia amb el codi ètic. A l'hora de veure una altra cosa que podem fer amb el codi ètic, què ha generat aquest codi ètic? Si hi ha hagut gent que a la llum de llegir-lo i de, per tant, fer algun ritual de signar que conec el codi, a fer algun taller sobre... En aquesta institució, què és un bon informe? Per exemple, què és un bon informe que se remetrà a una altra institució o a la ciutadania? I s'ajunten dues institucions que contínuament s'estan traslladant informació, social i sanitari, perquè és el que jo conec, i diré, escolta, que és que vostè quan me fa un informe, jo com a metgessa no entenc res, i la qüestió essencial no me la contesta en raó de la seva confidencialitat. I resulta que quan vostè com a social ha de treballar amb aquesta persona, que és una persona amb malaltia mental, com que no té ni la més remota idea del tractament i de tal, pues no pot atendre-la en... Què és de transparència? Què és de confidència? Quina és l'austeritat de les dades que cedim? El codi t'ajuda. Podem fer un taller en el que les dues interorganitzacions que han de treballar al centre de la ciutadania per no augmentar el cens sense necessitat, per no duplicar les proves, per no fer a ballar al ciutadà demanant proves que ja tenien uns i que tenien altres i no tancar-se en el dogmatisme de la confidencialitat, podíem fer un taller que, amb el marc teòric d'aquest codi, digui què és un bon informe, per què, qui ho diu i com s'avalua. I, evidentment, allà estarà el ciutadà, perquè és la seva història. Per tant, aquest codi pot servir moltíssim per a lo que volim, que sigui orientador, que sigui inspirador i que serveixi per formar a la gent i per avaluar, per exemple, la qualitat de les seves relacions amb els mitjans de comunicació per avaluar com se decideix si se teletreballa, si se teletreballa o no se teletreballa i com se fan els processos de millora. I aquí també caldria posar en marxa, veure si posem en marxa algun tipus d'iniciatives amb aquest codi, què ha generat? Què ha generat? Què iniciatives ha generat? Per exemple, qui ha alertat? I qui no ha alertat havent-ho hagut de fer, insisteixo, tant en ètica, tan important com és el que es fa, és els silencis i les omissions. Quines exclusions? Què tipus de públic en aquesta institució no ve mai? I crida l'atenció el seu silenci que clama al cel perquè hi ha una gran població d'aquesta cultura que no ve. Ah, l'accessibilitat no era tan universal? Perquè el canal, a lo millor, sí que l'has posat molt accessible, el canal i l'ús, però no la infoxicació, perquè has abocat massa informació. Podem fer bones pràctiques, i no estic inventant-me res. Vaig a citar, perquè crec que ho vam fer molt bé, a l'Escola d'Estudis Jurídics i Formació Especialitzada, vam fer una fira de bones pràctiques en entorns penitenciaris. Clar, i es van trobar amb la gran pregunta de què és una bona pràctica, per què, qui ho diu i com s'avalua. Doncs mira, aquí en el codi ètic, com a servidors públics, podem fer algunes fires d'una bona pràctica des d'on? És una bona pràctica
perquè així ho diu el que l'ha fet? Això és un exercici de narcisisme considerable. O una bona pràctica és aquella que, mirant-nos el codi, podem dir que estem en línia i hem millorat moltes coses del codi. Una fila de bones pràctiques serveix per a donar a conèixer coses bones que es fan en la institució, perquè volíem ser proactius, inspirador i no només alertadors i reactius. Donar a conèixer, reconèixer l'administració pública en general i els servidors públics en particular van molt mancats en un procés de burnout, molt mancats de reconeixement. Però també van dedicats a transformar. Formem per a transformar. Si jo faig un exercici de formació en el codi ètic, jo he de veure després quin impacte té aquest coneixement i aquesta sensibilització amb el codi. Què ha canviat en aquesta... I li preguntaré, escolta, des de que tu coneixes el codi, què tipus de processos heu canviat? Què tipus de coses heu millorat? I fer transferència. Per què fem bones pràctiques? Per a reconèixer, per a conèixer-les, però també per transferir-les. I formem per a transformar organitzativament. Si formem en sensibilització del codi ètic, anem de veure què ha generat el codi ètic. Què tipus de coses s'han deixat de fer perquè havia conflictes d'interessos? O què tipus d'auditories? Quan demanem que algú ens faci auditories, no només ens faci auditories de processos i de resultats, sinó també de què canvis ha hagut en bones pràctiques. Podem fer servir el codi en els processos de selecció. Sabem que estem en processos d'estabilització de servidors públics i tot és molt tècnic. Caldrà regenerar com seleccionem els nostres. I han de ser dels nostres. Hem de triar gent que s'avingui al valor inherent del servidor públic i al tipus de manera de relacions que volem establir com a servidor públic. En els processos de selecció hem de posar algun tipus d'entrevista, algun tipus d'observació 360 graus per veure quan donen respostes a què farien davant d'aquest tal o quan fem 6 mesos de prova i veiem com estan responent, coneixent el codi, quantes coses estan fent molt bé i quanta desconsideració a moltes coses, jo puc veure quan conscient és de ser servidor públic o quan inconscient és, o quan considerat és i quan desconsiderat és. Necessito que se posin indicadors en línia amb el codi d'ètica sobre si el perfil de persona tècnicament molt bona no és, i no hauria de sonar mafiós, no és un dels nostres. I un dels nostres no és un amic meu, no. És l'aire de família dels valors inherents al servei públic dintre del perfil de professional que nosaltres volem. Caldrà fer campanyes a la ciutadania i a dintre. Caldrà fer campanyes a la ciutadania de què pot esperar vostè de l'administració. No només m'interessen ciutadans que vinguin a exigir i a reclamar, m'interessen ciutadans que també siguin conscients de què és un servei de qualitat. Per tant, campanyes de volem millorar el servei públic, donar a conèixer el codi ètic. No, i aquí ens hauran d'ajudar les campanyes de publicitat, de dir hi ha un codi de servidors públics, la ciutadania l'heu de conèixer per saber què tipus de coses podeu demanar i què tipus de coses no sabeu que podeu demanar i les podeu demanar. Vaig acabant. Hi ha un moment en el codi, i en això voldria remarcar-ho, insistir en algunes idees claus. Hem de fer servidors públics que col·laborin, que cooperin i que se coordinin. El funcionari buròcrata, que deixeu-me sol, que jo faig molt bé la meva feina, de 8 a 3, s'ha acabat i s'hauria d'acabar perquè ens fa mal. Malgrat que no hi hagin queixes perquè compleix horari, això s'ha acabat. Aquest és un mal funcionari perquè no funciona com nosaltres considerem que és un bon funcionament. Necessitem col·laborar, cooperar i coordinar. Per què? Perquè tu no treballes mai sol. Hi ha una cosa que et precedeix, el bé intrínsec al servei públic. Hi ha un conjunt de relacions amb les persones ciutadanes, amb els teus companys amb el patrimoni,
amb tots els mitjans de comunicació, amb totes les altres organitzacions amb les que hauràs de treballar i a dintre de l'organització amb la que tu treballes. No? Per tant, la consciència de complexitat, deixeu-me sol que jo faig la meva feina de 8 a 3 i no hi ha cap queixa, per tant no puc fer res malament, això s'ha acabat. Perquè això és reactiu, no hi ha queixes, no news, good news. No, no, per a que siguin bones notícies, haurem de veure com anem transformant la formació, la selecció, l'avaluació dels nostres servidors, però també de les expectatives que la ciutadania té amb nosaltres. Es tracta no de fer, sinó de voler fer. I entre els èxits de que ho estem fent bé, hi haurà que se generen inèrcies, que se generen inèrcies diferents a les de treballar individual, que ens anem apropiant dels valors, poden obligar-me a fer, però no a voler fer. I per a voler fer hem d'entendre per què ho faig així. I quan jo discuteixo amb tu perquè tu ho fas A i jo faig no A, hem de veure qui està més alineat en aquests valors comuns. I hem d'apropiar-nos dels valors. La paraula apropiar-nos dels valors comuns d'aquest codi vol dir dues coses. Fer-los meus. Inserir-me en la consciència i la sensibilització i la sensibilitat del servei públic. Fer meus els problemes que té la ciutadania en tant que sóc servidor i poso el meu servei. I estar-hi als serveis i estar-hi al servei dels ciutadans implica posar-se a la seva disposició. I, per tant, aquesta disposició és una disposició també afectiva. No, és una, no, no només és una disposició eidètica de tenir serveis, també és un tipus de persones. Acabo amb un clàssic, i m'agrada recordar-ho, quan Immanuel Kant, en el 1784, i amb això acabo, insisteixo, quan el 1784 va escriure què és il·lustració, què és il·lustració? I ho publicava en un diari. I ho he explicat moltes vegades en alguna conferència, també aquí, en l'Escola d'Administració Pública. Ell fa una distinció molt interessant entre l'ús privat de la raó i l'ús públic de la raó. Nosaltres hem fet un codi per als servidors públics. Han d'aprendre a fer servir l'ús públic de la raó. I l'ús públic de la raó és atrevir-te a pensar amb altres quina és la millor manera de servir el teu temps. En una societat accelerada no me basta en l'ús privat de la raó que deia Kant. Jo vinc, faig la meva feina, tu m'has comprat la meva raó, ús privat de la raó, jo te dono a tu el meu servei, te dono a tu el meu temps perquè tu me pagues. Això és una relació de servei-servent. És necessària perquè som assalariats. És necessària perquè jo haig de complir protocols, haig de complir ordres. Però en una societat en la que no volem que es faci, sinó que es vulgui fer i s'entengui per què es fa i se posi al servei de la ciutadania, jo necessito que al mateix temps que estic fent l'ús privat de la raó, perquè ha de continuar funcionant l'administració dintre de les seves obsolescències en una societat accelerada, necessito que al mateix temps la pròpia organització creï espais de reflexió sobre la pròpia organització i se discuteixi des d'aquest marc inspirador l'ús públic de la raó. En què consisteix l'ús públic de la raó? En pensar com el públic ha canviat, en pensar com nosaltres ens estem quedant obsolets donades les noves digitalitzacions, donades les noves lleis, i per tant hem de pel matí continuar fent l'ús privat de la raó, però després en algun moment del matí o de la tarda atrevir-nos a pensar les nostres obsolescències, les nostres millores, com aprenem dels errors, de les contradiccions. I una bona pràctica passa per detectar millor les obsolescències, les contradiccions i els errors. I això no és reactiu, és senzillament honestedat de que aprenem moltíssim de les contradiccions i els errors. Ho deixo aquí, que era l'hora que havíem aparaulat, perquè el que seria interessant és que converséssim i me féssim les preguntes que vosaltres volguéssim. Sí que m'agradaria que hi haguessin rites d'iniciació en la comunitat del servidor públic. I aquí cal pensar que, igual que el metge troba un exercici d'una certa sacralitat, entrar-hi com a col·legi de metges, entrar-hi com a professió mèdica, entrar-hi com a servidor públic requereix rites d'una sacralitat perquè la causa pública
és cosa que mereix aquesta ritualització i aquesta sacralització per a convèncer racionalment, però també per a treure sensibilitats a la causa pública. Moltes gràcies, Begoña. Brillant, com sempre. I tenim una pregunta que diu també el mateix que t'acabo de dir. Diu, bon dia, doctora Román, una intervenció, com sempre, brillant, que li agraeixo. Diu, si no vaig errat, en un document sobre ètica en el servei públic de la OCDE de 1998 es feia referència reiterada a la infraestructura de l'ètica, que el professor Jiménez Asensio ja ens ha dit que aquest concepte ha anat evolucionant amb la idea de marc d'integritat, sistema d'integritat. Diu, per fer efectives aquestes polítiques que són positives si es mantenen lluny de l'accés normatiu i es dona una creença veritable en la seva bondat. La pregunta és, vostè considera que la infraestructura de l'ètica que es predicava en aquell document com a requisit necessari per aterrar-lo a Catalunya és suficient? Mira, la pregunta és si és necessari. Suficient? No, no és mai suficient, perquè a mi el concepte de suficient me sembla sempre a final d'història. M'explico. És necessari? Sí, i conec el document i em va agradar i era pioner en aquell moment. I per tant, jo crec que, com que anem lents, arriba tot tard, però perquè aquest document ja té uns quants anys. Però sí, crec que és necessari. La paraula suficient em sembla que té una lectura de n'és prou, no? Tenim prou. Jo he dit que és un codi viu. I per què dic que el concepte de suficient em sembla que no el subscriuria? Primera, perquè per dir suficient és com parin la història, que jo no hi haurà novetat, que ja no hi haurà noves problemàtiques i jo estic oberta a la indisponibilitat de la vida i cap a on anirà el servei públic, cada vegada més públic-privat, que canvia molt les seves fisionomies, el tipus de professions que entren, de persones que entren, les entrades i sortides, no com ja no serà el que entra i ja se'n va i se jubila, sinó que moltes vegades hi haurà més portes, no en el sentit de portes circulars i d'aquestes que tenen mala premsa, no, sinó que cada vegada compartirem més un tipus de professionals, un temps que marxen. Suficient no ho subscriuria perquè seria com maturar la història, com que no hi haurà novetat, no hi haurà sorpreses, no hi haurà ensurts, no hi haurà, insisteixo, novetats. No. Tampoc m'agrada la paraula suficient, perquè és com ja en tenim prou, ja ho tenim tot acotat. I no, jo crec que cal sempre mantenir l'espírit obert a la vida i, per tant, a ser conscients de que sempre se'ns colen prejudicis. Dir que és suficient és una miqueta sobert. Per tant, claríssimament, no serà suficient i per això els codis són vius. I jo ja ho he dit, haurem d'anar ampliant-lo, retallant-lo, modificant-lo, just en el temps en què nosaltres el fèiem, ens vam adonar que no havien introduït gaire cosa sobre un tema que ara ens ha donat la raó d'haver-ho d'incloure, entre cometes, a correcuita, no? Tot el tema de l'assetjament, laboral, de l'assetjament sexual, dels protocols. Clar, ens va néixer en la consciència que determinades pràctiques que eren no només despòtiques o tiràniques o sexistes, que estaven molt assentades, molt normalitzades, avui en dia hem decidit que això no ho volem, no ens volem caracteritzar per això, no? I de la mateixa manera, dintre d'un quant temps, apareixeran altres temes que ara no en som conscients i altres que ara li estem donant molta importància, per exemple, els mitjans de comunicació, doncs haurà canviat tant lo dels mitjans de comunicació que no sé si seran mitjans de comunicació o xarxes o una altra cosa, donat com estan proliferant la manera com els servidors comuniquen, no? Jo considero que hagués introduït alguna cosa, per exemple, sobre la presència dels servidors públics en les xarxes socials, des del canal de les xarxes socials. Hagués introduït alguna cosa més. Per tant, crec que en aquell document havia molt bona base d'allò que anomenem infraestructura ètica, que s'ha anat ampliant, que s'ha anat millorant. Era necessària, continua sent-ho, però no és suficient. Potser, si em permeteu, és reformulant també aquesta pregunta. Potser una segona que se'n derivaria és pensar el grau d'autonomia dels codis ètics respecte d'aquests altres elements que formen part dels marcs d'integritat. És a dir, s'estan conceptualitzant el que en diem polítiques d'integritat, de bon govern, que tenen adscrits una sèrie de continguts, entre ells els codis ètics,
i juntament amb altres elements, com abans ha presentat el professor Jiménez Asensio, doncs, avaluació de riscos, canals de denúncia, codis de conducta, gestió de conflictes d'interès, una sèrie d'elements. És a dir, els codis tenen sentit per ells mateixos o són dependents d'aquest marc més ampli d'integritat, saps? Una mica potser la pregunta és aquesta. Sí, sí. Jo crec que no són autosuficients perquè el context, els codis sempre neixen en un context, no? En un context en el que, per una banda, van haver de posar-nos molta pressa amb els codis de conducta perquè veníem d'un temps de moltíssima desafecció i algunes conductes hi havia una discrepància sobre si es feien o no es feien. Per tant, jo no sóc en absolut crítica amb les compliance o amb els codis de conducta ni amb polítiques d'integritat sancionadores, perquè crec que són necessàries i hem d'anar-hi de la mà de riscos penals. Per tant, les polítiques d'integritat tindran una dimensió que són molt més, més a prop de processos administratius, sancionadors i fins i tot d'una cultura més jurídica. Perquè intenten, sobretot, erradicar males pràctiques, prevenir males pràctiques, però després necessitem de les inspiracions que són el codi. Per tant, el codi ha d'estar dintre d'aquest context, fora de lloc, no tenen sentit. I aquest context, efectivament, és el marc d'integritat. Altra cosa és, efectivament, i ara permeteu-me perquè barro per a mi per a casa, es compro per a casa, sí que crec que aquest marc teòric, aquest marc d'un codi d'ètic com observat, sí que és un marc jeràrquicament superior. Jeràrquicament superior. No vull que agafar-me les mans posant la metàfora perquè aquí a Catalunya aquesta metàfora m'agafa les mans. Per tant, no sé si posar-la o no posar-la. La poso però en tota la meva previsió, perquè té limitacions. És com una constitució, ja ho he dit, no? És com una constitució, però una constitució, ja ho he dit, que se transforma, que no és intocable. Però és una constitució en el sentit que és el marc comú, la casa comuna, que s'haurà de repensar, s'haurà d'ampliar, però és la pantalla protectora que recull a tot servidor públic i a la ciutadania, perquè ella és el públic, i tots són ciutadans, servidors públics inclosos. Per tant, si bé és cert que el codi de valors i, per tant, tota aquesta infraestructura estrictament més ètica, més propositiva, no punitiva, més inspiradora i no reactiva, està dintre d'una política d'integritat que ha d'aixoplugar també qüestions administratives, sancionadores, jurídiques, jeràrquicament, jo crec que la fonamentació, l'exposició de raons del caràcter pel qual es volen caracteritzar, sí que està aquí, està en aquests fonaments, en aquestes bases, en aquests principis, que per això han de ser necessàriament abstractes, perquè són, són per una banda, la teulada que aixopluga, però alhora els pilars fonamentals de la casa, i són jeràrquicament superiors. Per això deia que és com per al meu terreny, no? Una altra pregunta fa referència a si existeix un binomi entre codi ètic i comitè ètic. És a dir, la institucionalització d'un codi ètic necessita d'una instància organitzativa de governança i promoció d'aquest codi? Sí. Sí i sí. Tres vegades, tres respostes. Sí, perquè com hem de crear una cultura ètica, com hem de fer aterrar, de tocar de peus a terra, de donar-li presència en el dia a dia, de que sigui un comentari bastant, o sigui, que estigui present en el comentari, en les maneres de comportar-se, el comitè ha de, a part estem fent aquí, ha de pensar com culturitzo aquest codi. Com difonc, com faig campanyes, com faig tallers on el codi estarà allà com el manual que el tens a mà, com mantres per recordar-te al servei de què estem. Per tant, primer sí, el comitè serà l'òrgan que dinamitzarà aquesta cultura de fer aterrar, de crear fires, d'avaluacions, auditories. Necessito algú responsable d'aquesta dinamització de la cultura. Segon, sí. Sí, perquè també és bo que arribin preguntes, que arribin consultes, quan en una organització, un servidor públic diria que la millor política o el millor protocol o el millor procés és A i està argumentant-lo des del servidor, des del codi,
de valors, i un altre també fa el mateix, però un proposa la política A i l'altre proposa la política no A. I diu, escolti, i quan tenim conflictes i hem de treballar en una certa coherència organitzativa, per què no li diem al comitè? I vostè què en pensa de qui està més en línia en aquests valors? Per tant, estaria també molt bé que hi hagués un comitè consultiu sobre qui està més en línia amb el tipus de servidors públics que volem. I tercer, sí, perquè s'haurà de fer responsable d'anar generant actualitzacions, d'anar generant no només polítiques, cultures, no? Sinó anar mirant què tipus de nous continguts s'han de posar, què tipus de coses s'han de millorar perquè estem veient que genera molt mala comprensió o que no ens vam adonar en aquell temps, però les generacions noves no entenen aquest tipus de vocabulari, o el vocabulari ens han demostrat que és un vocabulari que és carrincló, o que jo avui no parlaria amb aquestes paraules, també haurà de reactualitzar-lo i posar-lo al dia. Per tant, sí, no pot haver-hi un bon codi d'ètica sense un comitè que responsabilitzi de donar-li vida i de mantenir-li viu. I bona vida, clar. No embalsamar-lo, eh? Molt bé. Doncs això és tot, Begoña. Moltíssimes gràcies per la teva aportació. A vosaltres, un plaer. Gràcies. Bé, sembla que no hi ha preguntes. Doncs, si us sembla, donarem pas a la cloenda de la sessió i donarem la paraula al director de l'Escola d'Administració. Ismael Peña, amb anterioritat, havia estat director general de Participació Ciutadana a la Generalitat de Catalunya, professor de Dret i Ciència Política a la Universitat Oberta de Catalunya i ha estat investigador a la Fundació Jaume Bofill. Les seves principals àrees de treball, com molts coneixeu, són l'impacte de les TIC en la societat, la inclusió social, l'educació, la participació i la democràcia. És una persona promotora de projectes d'innovació a les administracions públiques i és una persona animadora en tots aquests processos d'innovació i en particularment en els que promou la Secretaria d'Administració i Funció Pública en l'àmbit del bon govern. Aprofitem també la seva presència per reiterar l'agraïment a les persones de l'Escola d'Administració que ens han ajudat inestimablement en l'organització d'aquest acte. Llavors, quan l'Ismael acabi, donarem per clos a la sessió i ens emplacem a veure'ns el proper dijous a les 9:30. Moltes gràcies. Quan vulguis, Ismael. Molt bé. Bon dia o bona tarda a tothom. La veritat és que és un repte fer una cloenda d'aquesta jornada tan densa, i ho dic en el millor dels sentits, això tan densa perquè realment hi ha hagut exposicions de molta profunditat. Així que aprofitaré aquests últims comentaris que hi ha hagut, les preguntes, etcètera, sobre la infraestructura, de l'ètica, per fer dos comentaris breus i que sense cap humilitat portaré cap al nostre molí, cap al molí de l'escola. Especialment la primera. El primer comentari és que precisament des de l'escola, des de l'impuls de la recerca, hem volgut ajudar al pensar o al dissenyar aquest òrgan d'impuls o vigilància en matèria de control de l'integritat pública. Sabeu que la convocatòria del 2021 de treballs de recerca, vam treballar amb la UOC, la Universitat de Barcelona i la Secretaria de Govern Obert, i ara després amb la Secretaria d'Administració i Funció Pública, en precisament veure com havia de ser aquest òrgan de promoció de governança, també per anar més enllà del que s'està de la xarxa de comitès ètica de Catalunya que es va constituir fa uns anys. La idea és, precisament, des de l'escola que creiem que hem de fer aquest tipus de coses, de generar infraestructura de suport a la gestió pública. Infraestructura en un sentit molt ampli, no més enllà de la infraestructura física o de la virtual, sinó metodològica, conceptual, de reflexió, etc. Realment creiem, i insisteixo, us compro cap a casa, que la nova escola, o si voleu, cap on ha de créixer o d'evolucionar l'escola, més enllà de l'àmbit de la formació, que és un tema que segurament és pel que és més coneguda l'escola, és precisament per això que va més enllà de, és a dir, quan els treballadors públics, quan els servidors públics, en un sentit molt ampli, ja estan formats o ja estan capacitats per prendre decisions, què passa després? I és com l'escola acompanya en
l'aprenentatge, el desenvolupament, la recerca, la innovació, la transferència de coneixement i, insisteixo, el recolzament a aquestes infraestructures, com l'escola pot fer aquesta passa. Insisteixo, aquí hem fet una primera aproximació, que ara deia l'Isidre, d'ajudar o de recolzar la conceptualització d'aquest òrgan d'impuls, però sí que creiem que l'escola, més enllà de l'àmbit, no només de l'ètica, ha d'anar cap aquí. I en aquest sentit vaig al segon comentari, i no sortiré de l'àmbit de l'ètica pública, però sí que volia aprofitar per donar més, no sé si dir-li més volada, o un altre paraigua més obert, el que s'ha anat parlant del codi d'ètica i, en general, dels comitès d'ètica i tot el que treballa la integritat. De vegades ens ensenyim en els àmbits de l'ètica o la transparència en senzillament que no fem les coses malament, que no siguem corruptes, que sapiguem capaços de gestionar bé els recursos públics, i ens quedem en un àmbit molt operatiu o molt instrumental, no? Que allò que hem de fer ho fem bé. Jo volia elevar el discurs de que aquest àmbit de l'ètica pública no té només a veure en com fem les coses, si les fem bé o malament, sinó què venim a fer aquí. I segurament aquí estem en un punt d'inflexió a nivell social o a nivell institucional, que és que cada cop és més important què venim a fer i no el com. El com és aquest famós protocol, el procediment, aquesta organització burocràtica de Weber, o, si voleu, aquesta administració napoleònica que ens donem fa 200 anys. I aquí el que era important era el com, és a dir, decidit el què, tenim una sèrie de certeses, una sèrie de qüestions que se'ns encarreguen des de la ciutadania, però que són més o menys sempre les mateixes: endreçar la convivència, endreçar el pagament d'impostos, endreçar la garantia dels drets, i a partir d'aquí ens generem una sèrie de protocols i procediments que apliquem, no direm mecànicament, però que més o menys el com és on pot haver-hi una mica de debat. Alguns creiem, i l'altre dia estava una altra xerrada escoltant en el Quim Bruguer, que cada cop és més important el què decidim fer. No està gens clar en un món cada cop més complex, cada cop més convuls, incert, volàtil. Sabeu que hi ha una sèrie d'acrònims que expliquen el punt en el que estem. El què fem, el què venim a fer, és cada cop més complicat. I aquí empalto amb el tema del codi ètic, com decidim allò que venim a fer, no? És a dir, per mi hi ha un com fem les coses, el quines coses o què fem d'aquest com, i el com decidim aquest què, que després tindrà un altre com. Però no que compliqui les coses, però la vida se'ns ha complicat d'aquesta manera. Crec que aquesta part del codi ètic o de la integritat, de la transparència, del retiment de comptes, més enllà, insisteixo, de com hem fet les coses de bé, hi ha una retrospectiva que és quins procediments o quins protocols hem decidit o ens hem donat per què venim a fer. Aquest què venim a fer és com diagnostiquem la realitat. Insisteixo, amb una realitat més o menys no canviant o més o menys estable, amb una sèrie de certeses, que és la que teníem fa 200 anys o que teníem fa potser 50 anys. Aquest com diagnosticàvem era relativament fàcil, aplicàvem un mètode científic, però poca cosa més. Segurament aquesta diagnosi de què està passant, com fem aquesta diagnosi, com definim el problema, com definim la necessitat, com definim la demanda ciutadana d'una qüestió, acte seguit, com definim la política pública, amb quins actors, aquí hi ha una concurrència d'actors cada cop més grossa, aquí és en la relació amb aquests actors on, de nou, el codi ètic passa a tenir una importància molt més gran que no només combatre la corrupció o no només ser transparent, sinó que realment adquireix una importància, anava a dir, transcendental, perquè determina l'aplicació d'aquesta ètica, d'aquests diàlegs, d'aquestes converses entre els actors, determinarà el què ve a fer l'administració. I això no és irrellevant, això és molt, molt, molt important. Determina també com tindrà lloc la negociació entre les diferents escales de valors que té la societat. De nou, una cosa que ens pot venir donada amb un protocol, amb un reglament, amb una llei, en l'aplicació d'aquesta llei, en l'aplicació d'aquest què, les normes de joc de quines relacions de poder tenen els diferents actors, quins codis tenen entre ells, com això acaba compartint-se o acaba establint-se com a norma. Aquí forma part el codi ètic o tota la part d'integritat. És part consubstancial de com això defineix la realitat. Sé que estic dient paraules molt fortes, però realment crec que el debat que hem tingut aquest matí i el que tindrem la setmana que ve va també i sobretot
per aquí. No el codi ètic com un instrument, sinó el codi ètic o l'ètica pública o la integritat com una forma de conformar les realitats sobre les quals després l'administració haurà d'actuar i actuar amb impacte social i amb, com a mínim, amb aspiracions de transformar de forma profunda la societat, que sembla que és en el punt en què estem, de com creem un nou pacte social, deia ara la professora, com entrem en un nou pacte constituent, de quin és aquest contracte social, de quines són les coses que hem de fer, de com dissenyem aquesta nova societat. Per tant, de nou, i per tant que insisteixi en aquesta qüestió, la qüestió de la integritat i el codi ètic no només com un instrument finalista o que ens ajuda a fer les coses, sinó com un instrument que ens ajuda a configurar realitats. I això és molt gros, això, I aquí és la importància aquesta de, ostres, quan tenim dilemes, quan tenim paradoxes, quan tenim qüestions d'actituds personals, quan tenim biaixos, la importància de tenir una metodologia, no, per tant, no una eina de correcció, sinó una metodologia per tractar-les, per diagnosticar-les i per abordar-les de manera constructiva i poder-les canalitzar. De nou, perquè el seu impacte no és només com hem utilitzat uns recursos, sinó com hem pres unes decisions col·lectives. I després com comprometrem uns recursos, calendaris, diners, persones, recursos materials en l'abordatge d'això. En el fons, aquesta caixa d'eines que ens donem és una caixa d'eines que ens ha de permetre passar, i aquí més paraules grosses, del sistema a l'ecosistema. És a dir, d'una caixa negra tancada que és o era l'administració, que prenia les decisions només relacionant-se amb si mateixa, sovint autorreferents, sovint tancades, i no ho dic en sentit negatiu, sinó tan tècniques i tan complicades per la ciutadania que no calia obrir-les a ningú, no calia explicar-les perquè els resultats ja parlaven per si mateixos. Insisteixo, més enllà de pràctiques il·legals o pràctiques criminals. Senzillament, la naturalesa pròpia de la decisió pública anava bastant per aquí. En la mesura que aquesta diagnosi i aquest context és canviant, és volàtil, necessitem interlocutor amb altres actors, que hem d'obrir aquesta caixa negra, que és el sistema públic o el sistema de l'administració o de la gestió pública, cap enfora, necessitem donar-nos altres instruments o d'altres infraestructures. Una d'elles, segurament, és aquest codi ètic. Per això ara també parlem de qualitat democràtica, parlem de bon govern. Són coses que abans donàvem per descomptades, era una qüestió d'eficiència i d'eficàcia tècniques, aquest famós nova gestió pública dels anys 90 o d'una mica abans, si voleu, s'acaba de dir, bueno, si fem les coses bé, ja està. Ara apareix aquesta idea del bon govern i la qualitat democràtica, no en el sentit de com avaluem les coses que hem fet i si ho hem fet amb bona intenció o no, sinó com ens dotem de millor infraestructura per prendre aquestes decisions que cada cop són més complexes. El govern obert, en el fons, és també una resposta a com superem el sistema de la gestió pública tancat en si mateix, a com l'obrim a aquest ecosistema, a aquests altres actors, a altres escenaris, altres entorns, situacions, realitats, altres instrumentals que fan servir aquests altres actors i com dialoguen aquests dos sistemes, o si voleu, el sistema de la gestió pública amb l'ecosistema, que és aquesta societat que també fa coses, que també pren decisions i que en el seu dia a dia també pren decisions públiques o implementa actuació pública amb o sense les institucions. De nou, aquí, aquesta idea dels codis ètics, de la transparència, en aquest cas de la participació, de la deliberació, de la democràcia, perdó, de la democràcia deliberativa, representativa, de la democràcia directa, de la col·laboració, del codisseny, de la cogestió, de compartir sobiranies, totes aquestes paraules que estem intentant agrupar en nous conceptes, dieu-li política 2.0, dieu-li nova política, política del procomú, etc. De nou, la idea de, ostres, aquestes eines que abans eren per fer millor política pública, com marxen enrere, en el sentit cronològic, i ens ajuden no només a fer política pública, sinó a fer nova institucionalitat. I aquí totalment d'acord, de nou, amb el que deia abans la professora, de com estem generant un procés constituent de facto, incorporant aquestes eines, aquestes infraestructures, cap endavant, en la presa de decisions públiques, i no només que en el final, en l'avaluació o en el retiment de comptes. En aquest sentit, crec que és important aquest canvi de paradigma de la transparència o l'ètica pública com a traçabilitat, en lloc de, o més enllà de, l'ètica pública, la transparència, etc., en el retiment de comptes anticorrupció. I aquí voldria acabar amb tres idees clau
Una, com necessitem reivindicar o posar a l'agenda política la qüestió de la funció pública. Al final, no podem tenir només coses aïllades, per una banda, la participació, com si fos només una qüestió instrumental, per altra banda, l'anticorrupció, per altra banda, els codis ètics, per altra banda, la direcció pública professional, per altra banda, la formació, l'aprenentatge o la recerca que pugui fer l'escola o altres actors. Segurament estem en un moment on ens cal una articulació d'una política sectorial. És a dir, que aquests codis ètics no siguin això només una cosa a cap de carrer, sinó que formin part d'una gran concepció, d'una nova manera de fer, d'una nova manera de ser que ha d'estar molt més integrada. Personalment, crec que un dels primers missatges o dels primers deures que ens hem de posar, que jo crec que el tenim de fa anys, però que comença a ser molt urgent, és com creem una política sectorial integrada, per tant, planificada de forma estratègica, de forma operativa, de forma baixada amb els seus indicadors, els seus quadres de comandaments, l'identificació dels diferents sectors, de quines accions concretes fem, de tot el que és la funció pública en un àmbit molt extès. I extès vol dir, insisteixo, més enllà de l'execució d'un pressupost o d'una política pública, sinó quin és el seu paper transformador, quin és el seu paper conformador de la societat, conformador del nou contracte social, i com això integra diferents actors, diferents nivells de l'administració i tots altres actors de també de fora de l'administració. Societat civil organitzada, la societat civil o el sector privat lucratiu, l'acadèmia, etc. Per tant, per mi, insisteixo, vinc del codi ètic, però per mi una primer corol·lari o al revés, o una prèvia, és com això no és només una peça aïllada o isolada, sinó que forma part d'una agenda pública, d'una agenda política, li dic sectorial per entendre'ns, però al mateix nivell doncs, que en podem tenir d'una política educativa o una política de cultura o una política sanitària. La segona part, o segons deures, insistiria en el tema de les infraestructures. Crec que aquesta política sectorial o que posar a l'agenda política la qüestió de la funció pública, d'aquesta nova manera d'entendre la funció pública més comprensiva, forma part d'aquest impuls de les infraestructures de suport a la gestió pública professional. Aquí el tema del codi ètic és claríssim, d'aquesta generació d'infraestructura, i vol dir persones, vol dir diners, vol dir metodologies, vol dir nova institucionalitat que doni aquest recolzament, el codi ètic, direcció pública professional de nou, el projecte, si em permeteu, que impulsem a l'escola de pivotar de la formació cap a l'aprenentatge, el desenvolupament i la recerca, o altres àmbits que s'estan desenvolupant en aquesta línia de nova manera de relacionar-se les administracions als diferents nivells, etc. Crec que és molt important també que aquestes infraestructures tinguem un pla i que infraestructures bàsiques com la qüestió del codi ètic i la integritat o la transparència o la part del bon govern, la qualitat democràtica, insisteixo, formin part d'una caixa d'eines, d'un utillatge que dona suport a una nova manera de fer gestió pública o de prendre decisions col·lectives. I per últim, i permeteu que faci un toc polític, però ja que sóc el que tanco, doncs tinc aquesta prebenda, crec que ens falta un acord, digueu-li de país, digueu-li de societat, li podeu dir com vulgueu, un pacte de cap on ha d'anar i de quin és aquest disseny. He començat potser al revés, de posar a l'agenda pública la necessitat i l'urgència de tenir una política de funció pública, després quin tipus d'eines ens falten i ens fan falta i com les hauríem d'impulsar, i al final vindria com ho fem. Crec que hem de tenir aquest consens. Hem tingut grans consensos de país, si voleu, amb com abordem el terrorisme, com abordem les pensions, com abordem qüestions clau que canvien tota una societat, que canvien l'esdevenir de tot un país, de tota una gran comunitat. Crec que tal com estan canviant de ràpid les coses i tenim ara mateix la creació, per exemple, d'un lobby, d'una associació per pilotar o per vetllar perquè la intel·ligència artificial evolucioni en un sentit social, integrador i que no reprodueixi biaixos, en lloc de que sigui només un instrument al servei, si voleu, del lucre i que ho faci al marge dels drets de les persones. Doncs tenim ara mateix aquest gran repte, no? L'intel·ligència artificial. En tenim molts altres. Jo crec que se'ns acumulen prou reptes com perquè ens aturem un moment i fem aquest gran pacte per la funció pública on la qüestió del codi ètic com a infraestructura de país o el bon govern o aquesta democràtica tinguin aquest paper important.
Jo voldria deixar-ho aquí amb aquests tres deures que personalment a l'escola ens els hem posat o ens els hem imposat al nostre pla estratègic 22-27 i crec que els que estem en aquest fòrum els tenim bastant interioritzats, però crec que val la pena explicitar-los. Insisteixo, aquesta qüestió de l'urgència, la necessitat de col·locar l'agenda política, ara que tindrem un reguitzell d'eleccions, al pensar en la funció pública. Dos, quines són aquestes infraestructures que necessitem impulsar per donar recolzament a aquesta nova funció pública. I tres, tenir un pacte que ens permeti evolucionar a llarg termini fora d'altres agendes més urgents i que ens permeti, això insisteixo, planificar a llarg termini. Espero no haver desatinat molt amb aquestes últimes reflexions. Volia donar-li aquest vessant més, si voleu, més estratègic, constitucional a la jornada d'avui, convidar-vos a que la setmana que ve tenim una mena de segona part d'aquestes jornades i esperem doncs, que els que no hagueu pogut assistir o els que vulgueu repetir doncs, pugueu veure els materials que penjarem en línia d'aquestes jornades. I amb això jo donaria per acomiadada la sessió. Moltíssimes gràcies als companys de la Generalitat que hem col·laborat en poder fer això possible, sobretot en els, en les persones que voluntàriament i els nostres conferenciants que han volgut aplegar-se aquí aquest matí amb nosaltres, sense ells que ha estat impossible. I gràcies, sobretot, en els que heu estat pendents d'això, perquè vol dir que com a mínim som uns quants que això volem impulsar-ho i com que més siguem, ens anirà millor. Moltes gràcies a tothom. Adéu-siau.